Molt bona nit. Comença minut 91. Anàlisi de la jornada del cap de setmana. Anem a començar aquest anàlisi, com sempre, recordant els resultats i la classificació de la tercera divisió. Aquí tenim els resultats. Sant Feliueng 2, Pobla 3, Castelldefels 0, Sant Cristóbal 2, Vilafranca 1, Ascó 0, Cerdanyola 0, Grama 0, Sant Andreu 2, Granollers 0, Horta 2, Llagostera 1, Europa 0, Terrassa 0, Figueres 0, Reus 2, Prat 5, Sant Boià 0 i Hospitalet 1, Sants 0. Hospitalet continua com a líder, 61 punts, seguit pel Prat, Llagostera, Terrassa, Horta, Reus, Sant Andreu, Europa, Vilafranca, Granollers, Sant Cristóbal, Cerdanyola, Sant Feliueng, Pobla, Figueres, Sants, Castelldefels. I en zona de descens directe, l'Ascó, 25 punts, seguit per la Grama, Sant Boià i Martí. L'Ascó, que ha perdut 1-0 al camp del Vilafranca, gol de Sardà, precisament un jugador que va ser de l'Ascó. Per parlar del partit i d'altres circumstàncies de l'actualitat, informació d'actualitat de l'Ascó, el seu president, Andreu Muñoz, bona nit. Hola, bona nit. Andreu? Sí, hola. Problema... No comencem bé. El programa, tenim algun problema amb la trucada per al president de l'Ascó. Tenim un problema tècnic, sí que té, me comenten que sí que està en línia el president de l'Escola. Andreu, bona nit. Hola, bona nit. Andreu, ara sí, i a més amb força. No et sentíem abans, però ara sí. Andreu, comentava que l'Escola ha estat dins del partit fins a avançar de la represa, però el gol de Sardà, exjugador precisament de l'Escola, ha acabat decidint. Andreu. Sí, bueno, avui ha sigut un partit... La veritat que hem sigut superiors al Vilafranca, del meu punt de vista. Llavors, la primera part ha sigut una mica així de domini alter, però la segona, sobretot al principi, hem sigut superiors. I la derrota, avui sí que puc dir que és injusta. Derrota injusta i a la vegada dolorosa, Andreu. Sí, sí, molt dolorosa, clar. Ara cada vegada, cada partit, la Lliga es va acabant i cada partit és vital. I de moment, un menys i una derrota més. Veiem ja un petit resum d'aquesta confrontació entre el Vilafranca i l'Ascó. Comentarem aquest resum amb el president, amb l'Andreu. Era un partit important com tots els que li esperen a l'Ascó a partir d'ara, Andreu. Sí, sí, com he comentat abans, la Lliga s'acaba, cada vegada queden menys partits i hem d'anar sumant punts si volem sortir d'allí baix. Una situació a la que s'ha arribat per una temporada, diríem, atípica, no, Andreu? Sí, una temporada molt difícil, molt difícil. No solament el tema esportiu, sinó que el tema institucional, arrel del que tots sabem de l'inspecció d'Hisenda, pues, ha fet que hagi influït en el rendiment esportiu i que la temporada sigui molt difícil. Bé, al seu moment es va parlar de que la sanció era considerable, més de 200.000 euros, però que es podria tirar avant. De totes formes, ha anat passant el temps i s'ha acusat més del que es pensava, no? Sí, a veure, la quantitat econòmica va ser molt elevada. Hem de pensar que la quantitat és pràcticament el mateix que el pressupost que tenim nosaltres per primer equip. Llavors, nosaltres ja vam parlar amb els jugadors, els vam assegurar i tècnics que treballarien perquè els seus sous siguessin respectats. Així ha sigut fins a dia d'avui i així serà. Però això no deixa de ser que la temporada és extremadament difícil i molt, molt, molt costosa per a la junta directiva. A més, les exigències de la Seguretat Social, la cotització, també s'està acusant, Andreu. Sí, clar, clar. Hem de pensar que nosaltres hem sigut inspeccionats per fer les coses no bé i a partir d'ara només tenim una línia, que és feu bé, i si volem fer bé són unes exigències en quant a impostos que pràcticament és un 40% del pressupost de tota l'entitat i això a dia d'avui és inviable perquè hem de pensar que els únics beneficis que tenim com a entitat són esportius, no podem tindre beneficis econòmics perquè som una entitat municipal a la qual qualsevol benefici que tinguem ha de ser retornat a l'Ajuntament
I amb això vull dir pues, que tot, és, tot, tot se complica, tot suma i bueno, i mos hem de replantejar la situació. Sí, tot suma i tot resta a la vegada. Per què l'Ascó ha estat l'equip més vigilat, diríem, de la tercera divisió, o un dels equips més vigilats? Bueno, no, no som el primer equip de tercera divisió que ha estat inspeccionat, però bueno, estaríem parlant de dos, tres equips, no més, que han estat inspeccionats, però no en la, en la fermesa i en la voracitat que ha estat inspeccionat l'Ascó. El per què, bueno, a mi m'agradaria saber, no?, el per què s'han fixat en altres. Suposo que hi ha moltes... moltes circumstàncies, no? Som una població que tots sabem que, bueno, que disposem del que disposem i possiblement la facilitat per cobrar aquests diners és més fàcil que no en una altra població i potser temes polítics que ara mateix no sabem però que ens podem imaginar. Temes polítics? Sí, bueno, temes de... Bueno, ho deixaré aquí a l'aire, no? Temes, potser persones que al seu passat van estar vinculades a nosaltres, que ara tenen càrrecs por ahí, que potser han d'estar una mica vigilades i potser estem pagant això. Sí, te refereixes a l'Andreu Subies, que va estar vinculat a l'Ascó quan la fusió amb el Benavent. Creieu que això pot tenir res a veure? No voldria, perquè a última hora... no penso jo que el seu pas per la Sud, que va ser totalment net i lloable, fos la causa de les nostres inspeccions. Hem vist en el reportatge, en el resum, el gran gol de Cerdà, cal destacar. Parlaves de derrota dolorosa de l'Ascó, però el gol de Cerdà ha estat espectacular, Andreu. Sí, bueno, a veure, Cerdà és un jugador que vam tindre nosaltres, no vam tindre... El futbol són moments i circumstàncies que nosaltres no va quallar, però això no vol dir que no continuï sent un gran jugador i així ho demostri, i que tingui moltíssima sort, no li podem desitjar una altra cosa des de l'Ascó. Tornant al tema d'actualitat, Andreu, a hores d'ara hi ha incertesa pel futur del primer equip principalment de l'Ascó? Sí, naturalment. Estem parlant de quantitats que són el pressupost del primer equip ara mateix, llavors naturalment que hi ha incertesa. I pròximament tenim convocada una reunió de junta el dia 4 i en aquella reunió hem de treure una conclusió i un comunicat en quant al futur, no solament del primer equip, sinó de tota l'entitat. A veure en quina direcció hem d'encarar el futur, sapiguent les exigències que tenim per part de l'Agència Tributària de la Seguretat Social i del suport econòmic que tenim de les institucions municipals. O també algú que pot pensar que la directiva de l'Ascó està pressionant per a obtenir encara més recursos, ja ne té, importants, però que necessita més per afrontar la cotització que ja has dit que s'emporta pràcticament el 40% del pressupost. Naturalment, no solament estem buscant recursos ara, portem temps, ens hem reunit amb el president de la Federació Catalana, vam exigir-li les mateixes ajudes que poden tenir els equips professionals, perquè a última hora nosaltres ara mateix som un equip professional. Els nostres jugadors cotitzen com a tal, com a jugadors professionals, jugant en una categoria que no és professional. Llavors exigim les mateixes ajudes, exigim que els clubs de segona divisió B, també es van posar en contacte amb la Federació Espanyola, la qual no hem rebut cap tipus de contestació, també exigint que si nosaltres hem considerat, independentment de la categoria a la que el jugàvem, que com a jugadors professionals pues, havíem de rebre les ajudes corresponents per pagar les cotitzacions de la Seguretat Social. Resposta, no n'han tingut cap. De l'espanyola cap i de la catalana, bueno, sí. Tot bones paraules i alguna que altra ajuda, però està aquí. Però no lo suficient ni molt menys com per tirar endavant això. Llavors, si no arriben aquestes ajudes, si és un any d'eleccions, si a nivell local tampoc hi ha un compromís polític per a poder arribar a les ajudes que considereu que necessiteu per tirar endavant l'entitat, el plantejament seria fer un pas enrere, independentment de si l'equip se salva o no a la tercera divisió? Qualsevol plantejament està damunt de la taula. Ara mateix, que possiblement el plantejament està més fer un pas enrere que no continua, segur, però com tu dius, hi ha eleccions municipals, nosaltres no volem comprometre tampoc
a cap equip de govern, sigui el que, si és el cas que continuï el que tenim ara o que anem tindre nou. No volem comprometre ningú, perquè sabem on estem, sabem la població que vivim, sabem els recursos que tenim, i si hem de fer un pas enrere, pues no, a mi personalment no em tremolarà el pols, no tindré cap tipus de problema, perquè penso que haurem sigut el màxim en res possible i haurem fet tot el possible per intentar salvar la situació, i vist que si arriba el cas que no pot ser, pues tirarem enrere i no hi ha cap tipus de problema. Ens dedicarem al futbol base i de manera voluntària, si podem fer algun equip, pues el farem, i si no, pues han sigut uns anys molt bonics i ja està, no podem fer res més. Bé, caldrà esperar. Reunió, assemblea el 4 de març. Caldrà esperar què passa, perquè si salva la categoria, bé, però si l'Escó pres una decisió i acaba baixant, el que pot suposar per als descensos i ascensos, acabar d'ajustar les categories en base al que pot passar, insistim a Escó, no avancem més esdeveniments, però és una circumstància que cal considerar. I tot plegat per últim, Andreu, la situació que s'està vivint, que ja des del principi entenc que ha afectat els jugadors, han hagut jugadors que d'alguna manera han marxat de l'Escó. Entenc que tot això es pot afectar ja des del principi, com comentava, i com podem viure el futur immediat, no? Lluitant per la permanència, però sent conscients de tot l'enrenou, la incertesa que s'està vivint. Bueno, el jugador té un contracte laboral i ha de ser professional adequant-se a la situació que està. Independentment del que passi al futur del club, ells tenen un compromís signat i el qual han de complir. Si no, mirem l'exemple del Reus, 6 mesos que no cobren i van 5 a la classificació. Això no s'excusa. El jugador Rai, que podrà trobar... el seu futur no està compromès, que ell, si no juga a l'Escó, jugarà en un altre lloc, segurament són jugadors de qualitat, però penso que el jugador no farà falta dir-li, independentment del futur, el que ha de fer, sinó que s'ha de portar com un professional fins a l'últim dia. Em quedo com a titular, que el president de l'Escó anuncia que no li tremola el pols si és necessari prendre una decisió, fer passos enrere i d'aquesta manera solucionar el conflicte que té el club actualment. El soci decidirà en aquesta assemblea, entenc, que se celebrarà el 4 de març. Per tant, podríem estar, Andreu, en la recta final d'aquest somni que ha viscut l'Escó, sent l'equip més representatiu de les Terres de l'Ebre de la tercera divisió, per tot aquest cúmul de circumstàncies, inspeccions, sanció d'Hisenda, cotització a la Seguretat Social. Podríem estar davant de la recta final del somni? Bueno, no vull adelantar aconteixements, però no fa falta ser gaire llest per entendre-ho, no? Sí, podríem dir que ara tenim que hi ha moltes més possibilitats d'acabar aquest somni que tu dius, no? Però no perquè nosaltres vulguem, sinó perquè les administracions, en aquest cas, s'han carregat la nostra entitat, parlant clar. Correcte. Andreu, el 4 de març serà l'assemblea. Ens parlarem aquella setmana de què és el que s'ha decidit i si ja se perfila el futur o es comença a aclarir un futur que a hores d'ara no pinta bé, no pinta bé, la veritat, no ens hem d'enganyar, i aquesta és la realitat. Andreu, gràcies per atendre la trucada, per parlar-ne de l'actualitat de l'Escó al nostre programa. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies i bona nit a Andreu, el president de l'Escó. Anem ja a passar a l'anàlisi de la primera catalana. Recordarem els patrocinadors de la categoria, importantíssims els patrocinadors, no només de la primera catalana, sinó de la resta de seccions del programa Minut 91. En parlarem de la Rapitenca i ho intentarem fer del seu partit, i ho intentarem fer amb el Pichichi Sabater, que avui no ha perdonat i que també ha marcat el gol Rapitenca Mollerussa. Lo Pati dels Flamencs, arrossos al forn de llenya, cuina tradicional amb producte fresc de l'abadia, del Delta de l'Ebre al plat. Noves Algues, les millors experiències en un entorn idíl·lic a primera línia de mar. Noves Algues, restaurant en club, us ofereix el resum de Primera Catalana. Els resultats: Andorra 1, Muntanyesa 0, Igualada 1, Vistalegre 2, Sant Ildefons 1, Manresa 2, Gavà 1, Balaguer 0, Lleida 0, Tàrrega 0, Vilanova 3, Júpiter 0, Viladecans 2, Almacelles
0, Borges Blanques 3, Cambrils Unió 3 i Mollerussa 1, Rapitenca 1. La classificació encapçalada pel Manresa, seguit pel Viladecans, Muntanyesa, Igualada, Mollerussa, Andorra, Almacelles, Vilanova, Tàrrega, Vistalegre, Borges Blanques, Lleida, Gavà i en zona de descens directe Júpiter, la Rapitenca, que avui ha sumat un empat jo crec que molt meritori, tenint en compte que visitava el Mollerussa, cinquè classificat a hores d'ara. L'equip rapitenc, no obstant, continua en zona de descens, a 4 punts del que seria la permanència en aquests moments. Júpiter, Rapitenca, Cambrils, Sant Ildefons i Balaguer en zona de descens directe. Amb la Rapitenca avui ha debutat Sergio Arevalo, un jugador, un central, que va estar entre altres equips al Torrejón, i també ho ha fet Enric Vega, el jugador que procedeix del Balaguer. S'ha fitxat un altre davanter, en aquest cas Jackson València, que per qüestió burocràtica, pel transfer, encara no ha pogut debutar avui. Aquestes són les novetats de la Rapitenca, que va estrenar l'entrenador en la jornada anterior a casa, Gregorio Ocaña, Yoyo, i que avui ha visitat el camp del Mollerussa i ha tingut les ocasions, fins i tot, per encarrilar el partit amb el 0-1. No obstant, ha cedit un empat i també cal dir que el Mollerussa ha apretat i ha tingut les seves possibilitats. Jo crec que l'empat és molt positiu, sobretot en la qüestió anímica. Per parlar-ne, ja he dit abans, amb nosaltres el pitxitxi de la Rapitenca, Joan Sabater. Bona nit, Joan. Bona nit, Michel. Bona nit, Joan. Amb Joan parlava avui jo a les 3 i quart de la tarda que devies estar a punt d'entrar al vestidor i sabia que series el jugador de la jornada perquè tornaries a marcar, Joan, ets el pitxitxi, i no has fallat, no has fallat, has marcat el 0-1 que us ficava per davant. No obstant, ha reaccionat el Mollerussa i al final 1-1, que es pot considerar positiu, Joan? Bueno, sí, a veure, el resultat crec que ha sigut totalment just. Han fet bona primera part nosaltres, després ells han apretat molt la segona part, han tingut moltes ocasions i bueno, crec que l'1-1 és just. Sí que és veritat que hem tingut dues ocasions nosaltres també al final per poder emportar-nos 3 punts, però bueno, és un bon resultat al camp del Mollerussa. I sobretot l'actitud, la imatge que ha fet l'equip, com comentaves, principalment a la primera meitat, Joan. Sí, la primera meitat hem estat molt ben col·locats al camp, hem fet bona pressió d'alt, hem trobat pilotes, defensivament hem estat molt bé, o sigui que l'actitud ha sigut un 10. Han hagut debuts avui, és el cas del central Sergio Arevalo i també d'Enric Vega. Sí, un Sergio molt bon central, la veritat, molt agressiu, parla molt al camp i Enric, la veritat, que ha fet un treball de pressió magnífic avui i bueno, crec que ens donaran un plus. És el que s'espera, un plus, a més de Jackson València, que com he dit no ha pogut jugar pel transfer. També és probable que pugui haver sortida de jugadors o una baixa ja en breu, perquè han entrat, com hem dit, jugadors, fitxatges, i per tant ha d'haver una baixa. Joan, situació de qualsevol cas complicada, no? Queda marge, l'equip avui ha ofert ha fet bones sensacions, però la situació complicada, no? El que s'està arribant, canvi d'entrenador, jugadors que s'incorporen, altres que han de marxar. Bé, Dilla ja sabem que ha tornat a Gandesa, Blasi s'ha anat al Redis, altres jugadors que van marxar abans, el cas de Nacho, Raúl Istok, tot plegat no és fàcil. Bueno, sí, és una situació, se podria dir, rara, però degut a les baixes que s'han tingut, pues, s'havien de fer fitxatges. Com t'he dit, crec que els dos que han debutat avui donaran un plus i Jackson, espero que pel que he vist als entrenaments, també serà un bon jugador. I sí, és una situació complicada perquè bueno, ara mos ve casa el Lleida d'aquí dues setmanes, que arriba al directe d'allí baix, i comencen a vindre finals que s'han de començar a guanyar i comencen a puntuar de 3-3. L'ambient al vestidor? Bueno, bastant bé, molt bo, sí, com sempre. Els jugadors nous s'han adaptat molt bé, tant Barri com Edile ja s'han adaptat totalment al club, o sigui que totalment bo. També cal comptar, a més de si pot jugar el proper partit a casa, després del descans pel Carnaval, si pot jugar Jackson València, cal comptar en la tornada de Brian, que ja té l'alta, però avui per prevenció no ha jugat. També
cal considerar que serà un plus per la Rapitenca. Bueno, sí, no hem volgut tampoc caure en l'error de que jugui Brian i que vos torni a passar el que va passar, que van voler anar ràpid i el van perdre per una altra lesió. O sigui que esperarem a després de Carnaval, a veure si està recuperat al 100%, que agafi el ritme que toca i que pugui estar pel partit de Lleida. Perfecte. I el nou míster, Jojo, com... Bueno, porta dues setmanes. La veritat que s'està adaptant al club, s'està adaptant a lo que és la filosofia de la Ràpita i de moment pues, l'estem coneixent encara. Les dues setmanes pues, bueno, s'han fet dos bons partits i a partir d'ara pues, a veure si s'acaba d'adaptar 100% al club. D'acord, Joan. Pichichi, te'n surts enguany? Bueno, sí, la veritat que ho parlàvem, és la millor temporada que he fet. Portar 11 gols a bueno, recent comença la segona volta, pues, bueno, és la millor temporada que estic fent. Sí, i la cotització que puja, Joan? Sí, a veure si és veritat. Per la temporada, evident. D'acord, Joan, moltíssimes gràcies per atendre la trucada, per parlar-ne de l'empat de la Rapitenca al camp del Mollerussa. És un punt que és, anímicament ha de servir, sobretot tenint en compte que el Mollerussa és un equip capdavanter a la categoria. Resultat just, tal com has comentat. I, Joan, bon descans de Carnaval i fins la propera. Vinga, gràcies, Michel. Una abraçada, Joan Sabater. Igualment. Adéu. Per acabar, hem parlat ara de la Primera Catalana, però com bé ha dit el president de l'Escola abans, cal destacar la reacció del filial del Reus, perquè realment, amb totes les dificultats i tots els problemes, inclús s'ha fet un comunicat durant la setmana de plantejar-se fer vaga. Bé, la situació de l'equip és per destacar-la i en aquesta jornada el Reus, que ha guanyat 0-2 a Figueres. Per tant, des d'aquí, destacar la feina d'Albert Company, Beto i també de Rafael, que formen part del cos tècnic, en el cas de Beto és l'entrenador del filial del Reus. N'hem parlat de la tercera divisió, també de la Primera Catalana. Anem a veure els resultats de la segona, recordant, com sempre, i destacant el nou patrocinador que tenim per la categoria. Daviva Rentacar, 25 anys d'experiència i una flota en constant renovació. El teu lloguer de vehicles a les Terres de l'Ebre. I les millors ofertes a www.davima.net. Davima Rentacar patrocina el resum de Segona Catalana. Aquí tenim els resultats. Poble 1, Vilaseca 0, Vendrell 1, Valls 4, Catllau 1, Ulldecona 0, Canonja 0, Redis 1. El Redis que ha incorporat a Blasi, que venia millorant ja les últimes jornades i que avui ha aconseguit un molt bon resultat, ha guanyat a la Canonja. La Pastoreta que s'ha avançat en el marcador, el QE, al camp de l'Ampolla, però l'Ampolla que ha reaccionat i abans del descans ha encarregat el partit aconseguint una victòria, tercera consecutiva, que impulsa a l'equip d'Enric Aleixandri. La Sénia, una altra, una de cal i una d'arena. A casa, la Sénia que li està costant i que ha caigut amb el Riudoms, tot i tenir bones opcions al principi del partit i al principi també de la segona meitat. Però el Riudoms que ha fet una bona imatge i que ha sabut conservar l'avantatge emportant-se els 3 punts. Camarles 2, Molanova 1, Gandesa 0, Amposta 0 i el Tortosa que ha guanyat 3-1 al Torre. El Valls, líder, una setmana més, irem de rècord, 62 punts, seguit pel Catllam, que divendres recuperarà el partit a Camarles. L'Ampolla és tercer, dijous jugarà el partit amb Móra la Nova i s'actualitzarà la competició. El Tortosa quart amb 44 i seguint el que passarà aquesta setmana tant en el partit Camarles-Catllac com Móra la Nova l'Ampolla per saber quina distància real tindrà l'equip rojiblanc respecte a la segona plaça i també la tercera. El Gandesa entre els 5 primers, 38 punts, l'Amposta 6 en 36, Camarles 35, partit, com ja hem dit, pendent, que el recuperarà el divendres, Poble 35, la Sénia 34, Riudoms 34, Ulldecona, malgrat la bona imatge, ha tornat a caure fora de casa, en el camp d'un dels equips
capdavanters, Mora la Nova 26 punts, Canonja 26, Vendrell 24 i 4 places de descens directe, Vilaseca, Torreforta, Redes i Pastoreta. Però cal considerar la situació del Cambrils i de la Rapitenca a la primera catalana i, per tant, la 13a i la 14a plaça poden ser de descens per compensació. Esperem que no, però cal contemplar-ho. Per parlar-ne de la segona catalana i dels seus equips i dels derbis, dos dels derbis que s'han produït avui, Nando García, tècnic del Mora la Nova. Nando. Bona nit, Michel. Molt bona nit. I Enric Ubalde. Bona nit, Michel. Jugador del Candesa. Molt bona nit, Enric. Bona nit. Nando, visitava el Mora la Nova el camp del Camarres amb molta urgència. És ben cert també que el Camarres en una altra situació, però portava tres derrotes amb el partit pendent que jugarà divendres, com ja hem dit, contra el Catllà. Visitava el Mora la Nova plegat de baixes. Què li passa al Mora la Nova? Està de pega, o sigui, està juntant tot, perquè avui als 20 minuts tenia el control del partit, ha gaudit d'un penal que no ha transformat, i a partir d'allí la situació del derbi ha canviat. Sí, bueno, ja vam parlar l'última vegada que vam vindre. Portem des del dia de Vilaseca una dinàmica que no és en resultats bona. Sí que intentem competir i estar dins dels partits totes les jornades, però ens costa molt poder materialitzar les ocasions i en poca cosa o en les virtuts que tenen els contraris ens fa molt de mal. Com avui ha sigut també una pilota d'un saque de banda que fiquen un centre que Fejeres ens fa l'1-0 i una falta que després ens rematen, sapiguem que era un punt fort d'ells avui. I nosaltres, però sí que, com tu dius, Michel, crec que els primers 20 minuts nosaltres hem estat dominadors, no de la pilota, però sí de la situació del joc, i hem creat ocasions, inclús hem fallat un penalti, i crec que ens ha fet molt de mal lo fallar el penalti, l'1-0, tot i que a segona part hem sortit bastant ficats i hem pogut empatar i ficar-li el ritme al partit i tornar a jugar de tu a tu en el Camarles. Fernando, veurem un ampli resum del partit i ampliarem els comentaris, però la realitat és que el Mora la Nova té 2 punts de 21. És ben cert també que avui disposava d'un bon nombre de baixes, Barro, Gerard, Edu, Agustí, el Killer, entre altres, ha hagut de recórrer al juvenil. Està clar que la dinàmica no és bona i que tot s'està ajuntant, però, Fernando, com està? Estàs preocupat? Bueno, clar, preocupat des de fa setmanes, sobretot després del parón de Nadal, que no obtens resultats. Veus que els de baix comencen a sumar, que tu no sumes, que te despenges de la zona mitja alta, i sabem tots que si haguéssim ficat en algun partit alguna coseta més per part de tots o haguéssim incidit en algun aspecte més a nivell ofensiu o defensiu, potser teníem 5 o 6 punts que ens donaria aire. Hem d'afrontar la situació que estem ara, que no és bona, que no és bona en dinàmica de resultats, que estem treballant per intentar sortir d'aquí i que avui el dijous eren dos partits importants per poder treure el cap una miqueta. I el dijous, doncs, igual que avui era una final, ja parlem de fa dies al grup, que ara ja ens venen finals totes les setmanes, perquè si veiem que el Cambrils i la Ràpita no són capaços de poder sumar, baixaran 6, i que el Riudoms ara mateix ja s'ha despegat i estem Ulldecona, Mora, Canonja, Vendrell, que en 4 o 5 setmanes ens jugarem les garrofes perquè ens enfrontem tots entre nosaltres. Sí, i amb el que això suposa la vegada, per a la tercera catalana, sí, Ulldecona, que està millorant, se li nota, però també el calendari coincideix. Sí, sí, tenim el mateix calendari. Tots els equips el mateix calendari. I el calendari suposa que els tres desplaçaments consecutius han estat contra equips capdavanters, no? El cas de l'Ampolla, Tortosa i avui el Catllà. Després el vindrà el Vall de Guacanarros. Tots els equips reben els mateixos equips i aquest és el calendari que li està tocant a l'Ulldecona, que com a mínim a casa està tenint seguretat, però tot el que pot propiciar, si l'Ulldecona i Mora la Nova es poguessin veure immersos en una compensació, també afectaria, com he dit, a la tercera catalana. Nando, i si no es guanya el dijous a l'Ampolla, en el partit que finalment es recuperarà el dijous, després d'un llarg debat les últimes setmanes, es recuperarà el dijous a les 8 de la tarda, si no es guanya... Bueno, però si no es guanya, ens veurem a la taula actualitzada i realment en estarem, en els mateixos punts que la Canonja, salvats pel gol a veres particular, i ens tocarà afrontar la setmana següent d'entreno, encara amb més ganes per a poder treure resultat contra el baix, i anar a Vendrell i Ulldecona a jugar-nos el sí o sí.
si es guanya, bé, la situació pot que... Ha fet una miqueta d'aire, clar. Aclarir-se. Recuperes jugadors per dijous? No ho sabrem. No ho sabrem. Esperem la imatge de l'entreno, com evolucionen... Los sancionats, sí. Gerard i Bajo sí que els recuperem. I la resta, hem d'esperar el dimarts a l'entreno a veure com se troben, perquè no són lesions de ruptures fibrilars, de coses molt concretes que tingués pausa de recuperació. Són cosetes que el jugador s'ha de notar bé i ha de tindre sensacions per poder entrar al grup. Llavors, nosaltres hem d'esperar el dimarts a veure com se noten aquests jugadors i si podem decidir que afronten el partit del dijous o si no, recorrerem al juvenil, que ja fa setmanes que, bueno, durant tot l'any que entrem en ells i si fa falta que ens peguen un cop de mà, vindran a pegar-nos un cop de mà. Però després vull destacar que ja fa tres setmanes que anem en debilitat de jugadors per baixes, però jo estic content de tots que juguen i veiem que tots estan compromesos en l'equip i ja has vist avui tu també les imatges, la setmana passada al Catllà igual vam donar una gran imatge contra el Catllà, un equip que va segon que espera algo i que vam tindre també el partit per poder guanyar-lo. Fernando, i si no es guanya, tu, que te coneixo i sé de l'honradesa que tens com a nivell personal i també a nivell deportiu, n'has parlat de la directiva? No, no hem parlat, no hem parlat. Sí que parlem, que estem preocupats, esclar, que la situació s'ha de revertir ja, perquè, clar, el que parles tu ara, Mitchell, el 2-21 no és una dinàmica bona. Hi ha circumstàncies com a tots els equips, però, bueno, de moment no s'ha parlat i és una cosa que jo espero el dijous a jugar i espero continuar, però, bueno, el futbol saps com és i que a vegades les urgències fan prendre decisions per una part o per l'altra i, bueno, de moment jo no em penso només que guanyar l'Ampolla el dijous. Enric Ubalde, podria ser el titular que l'Amposta ha sortit viu de Gandesa avui? Sí, sobretot a la segona part. Crec que la primera ha vingut molt respecte entre els dos equips, molt ben posicionats, tant uns com els altres, i al tindre una mica el respecte este, tant uns com els altres, no t'acabes de soltar, no acabes de fer el dribbling, no acabes de fer l'últim passe bé. Tot i així, penso que la primera part també tenim les ocasions més clares naltres. Tot i així, de posar la segona part ja ha sigut un altre color, penso que les hem passat per damunt els primers 20-25 minuts. Hem tingut 2, 3, 4 ocasions molt clares i al final jo penso que ho han vist, mos han vist superiors i penso que mos hem equivocat una mica perquè mos hem precipitat. Buscàvem molt l'últim passe ja des del començament, l'equip s'ha partit molt, jugàvem pràcticament en tres puntes perquè l'Adri Sales jugava a l'esquerra però jugava molt adelantat, Dilla, Simo, els dos interiors, Gumi i Marc, també són molt ofensius i ha passat això, que la segona part, els últims 20 minuts, volíem arribar massa pronte a fer el gol, a fer l'últim passe i crec que ens hem precipitat. Tot i així, penso que hem fet dues ocasions o tres que el més normal és que haguessin entrat, però al final crec que també és una mica el que parlava Nando, que nosaltres també portem un mes i mig, una cosa així, que ens costa moltíssim fer gols. Ara hem fitxat a Dilla, també una miqueta a veure si ens solventa una mica aquesta carència que tenim de cara a gol. Però bé, contents perquè crec que s'ha donat la talla, s'ha sigut superior a l'Amposta. Al final és molt complicat, era molt complicat, penso jo, fer el partit que hem fet, també tenint en compte que l'Amposta venia una ratxa brutal. I bé, la llàstima ha sigut no treure els 3 punts, però anar 3 a seguir i bé, pròxim partit més. Realment, el Gandesa, ja sabem les dificultats que va tindre al final de temporada passada, de la pretemporada, però realment s'ha reactivat bé. I m'agrada el Gandesa. La proposta del Gandesa és realment per destacar-la des de la iniciació de joc, la creació, l'elaboració, arribant als últims metres d'aquesta manera. La veritat és que l'afició disfruta, principalment a casa. Sí, i sobretot nosaltres també disfrutem jugant, sobretot a casa. A casa penso que ens trobem molt còmodes. Al final també sí que hem canviat molts jugadors, però també hi ha una petita base que portem ja bastants anys jugant junts. I al final, doncs, jugues els partits, però també t'intentes divertir. Jo, anar un diumenge a pegar punterades cap amunt,
no sé, igual en un mes ja m'hauria cansat del futbol. I penso que al Gandesa hi ha diversos jugadors, pràcticament tots, que abans de pegar una punterada intentaran baixar la pilota i jugar. I penso que l'afició també ho respecta. I, tot i que al final, per exemple, avui és un partit que podia ser perillós, perquè l'Amposta pressiona molt bé tres quarts de camp, espera a veure si hi ha un petit fallo, que els han fet, i podia ser un partit que ens fessin mal en aquest sentit, però és que és la nostra manera de jugar. I al final és a les bones i a les dolentes. O sigui, que a tu no t'agrada jugar pegant punterades i tampoc t'agrada o t'agradaria anar a jugar a Balaguer, a Vistalegre i altres camps de categories superiors. Tu preferixes jugar a la categoria que estàs, que és la segona catalana, per la comoditat que suposa. Bueno, és que no és que no m'agradaria jugar al camp del Balaguer o on sigo, però jo he prioritzat unes coses que a Gandesa me donen i al final és, pues de veritat ho penso. Avui jugués contra l'Amposta i la motivació és màxima, però la setmana que ve o la que sigo jugues contra el Molanova, jugues contra Ulldecona, jugues contra la Senya, és igual, qualsevol partit. Sí que Tarragona pues trau una mica la motivació, sí que potser es queda una mica raro dir això, però pues, el punt este motivacional de jugar contra equips d'aquí de la zona, contra rivals que te coneixes pràcticament d'amics. Amics te'n trobes cada setmana i això pues, dona un plus que potser Primera Catalana no el tindria. Bé, un aspecte de motivació, que sí, realment ho aporta, que, i està ese capdavanter com us ho a Gandesa ja consolidats a la categoria. Sí, no, okay, però que tot i així tampoc no és que hagi tingut cada any opcions de pujar de categoria. Vull dir, vaig tindre, sí que en un moment quan estava al Remolins, de tindre alguna opció de pujar, però pues bueno, no vaig creure que no era el moment. I ara tampoc no he pujat perquè no m'ha trucat ningú. O sigui, ara ja perquè ha tocat així. Bé, comencem pel resum del Gandesa Amposta. Després veurem el resum del Camarles Móra Nova. Començarem, com he dit, pel Gandesa Amposta. Si és possible, el resum del partit. Aquí ens arriben ja les imatges del derbi. I el retorn de Dilla, després d'unes setmanes d'incertesa. Ell va demanar la baixa, es va haver de plantar, no anava a les convocatòries, les últimes convocatòries, i finalment Dilla ha rebut la baixa. Cal dir que ha hagut de pagar una clàusula que existeix a la Rapitenca, i que l'ha pagada entre ell i el club de futbol Gandesa. Dilla que ha debutat i que realment ha aportat. Aquí tenim una de les primeres intervencions. La seva velocitat, com s'orienta, després la definició no ha estat bé, però se nota la presència de Dilla. I tant. Penso que de cara a nosaltres i de cara al rival. Crec que ens aportarà coses que potser no teníem a hores d'ara, perquè teníem dos delanters que pràcticament no són delanters, són segones puntes, com Raül i l'Adri Sales, i crec que ell, aquesta capacitat de desmarcar-se en ruptura, pocs jugadors hi ha a la categoria com ell. Molt pocs. Primera part, per a mi, la primera part ha estat com una petita muntanya russa. Crec jo que els primers 15 minuts l'Amposta, si no és que ha estat millor, ha tingut més control i inclús us ha agafat per sorpresa en aquesta jugada i ha tingut una opció. Jo això crec que ha estat els primers 15 minuts. L'Amposta, que ha estat molt directe, ha estat un equip molt directe avui. Jo crec que el seu tècnic sabia el que volia i, com tu has dit, bé, pressionava l'Amposta en la zona de creació del Gandesa per a recuperar i intentar contraatacar. I quan iniciava, el que buscava l'Amposta és arribar davant el més ràpidament possible per originar segones jugades. Jo crec que és el que ha fet l'Amposta principalment a la primera meitat. Parlaríem d'un primer quart d'hora que l'Amposta ha estat ben posat, però ja del minut 15 al 30 de la primera meitat el Gandesa, amb més elaboració, més construcció de joc, ja ha tingut les ocasions més clares per obrir el marcador a la primera meitat, com ja has dit abans, Ubalde. Aquí el vídeo se veu clar.
El primer passe de Rojas no el pressionaven, però a partir del segon passe, que podríem dir esta zona de tres quarts de camp, ja teníem una pressió molt, molt forta. Sí, jo no et diré que m'ha sorprès que juguessin directes, perquè tenen dos jugadors molt ràpids davant, nosaltres pues, tenim una molt bona defensa que en duels aèris i en duels 1 contra 1 són bons, però també pues, en velocitat pues, no tenim una defensa molt ràpida i crec que és el que han buscat ells. A la mínima que recuperaven era buscar o bé a Carles o bé a Joaquim Cardona. Sí, però ni un ni l'altre han tingut protagonisme avui en el partit. Podríem dir que ha estat encert de la defensa del Gandesa, podríem dir que no han arribat a ser assistits com potser els hagués agradat. El que està clar és que amb els minuts el Gandesa s'ha apoderat del partit ja a la primera meitat i ja hem vist dues aproximacions, dues ocasions, per haver obert el marcador al primer temps. Sí, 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 crec que és el que dius. Sí que ens hem anat assentant una mica el partit i crec que l'Amposta ha fet un passet atràs, una miqueta un passet atràs. Tot i així, voldria remarcar que jo crec que més aviat que males assistències, crec que defensivament hem estat superbé. I me penso que en tot el partit hem guanyat tots els duels, per dalt, per baix, vull dir, i penso que hem arriscat molt, perquè al final, moltes jugades estàvem dos delanters per tres defenses. Però bueno, és la nostra manera, a vegades arriscada, de jugar, de que si el partit està 0-0 i les sensacions és que podem guanyar, doncs anirem a guanyar. I si has de deixar un defensa menys, doncs ho deixes. Però, mira. Sí, jo el que em referia, ja he destacat també que l'aspecte defensiu del Gandesa, que cal subratllar-lo. Però jo em referia sobretot a que l'Amposta, al ser tan directe, els seus puntes no han rebut en tanta comoditat, no? com es pot rebre d'una altra manera. Sí, clar, és evident que si fas un passe del central no és el mateix que el faigo un mitja punta. Però penso que nosaltres també han fet un gran treball al mig del camp per a que els seus mitges punters, que són molt bons tècnicament, no tinguessin la capacitat de fer un control i aixecar el cap i posar-la. Del minut 30 al 45 de la primera meitat, el partit jo crec que s'ha trebat bastant amb moltes faltes, com ja s'observa també al reportatge, i ha estat el partit més igualat i sobretot més trebat. Ho val bé? Sí, aquí nosaltres el perill que ha fet l'Amposta ha sigut la jugada que hem vist anteriorment de la falta que mos saquen ràpid i dos, tres pilotes que mos persiguen en zona de creació. Sí, el partit, jo penso que la primera part ha estat bastant trebat, en general. Però bueno, jo penso que també és que és complicat. És complicat quan un equip te pressiona bé, mos pressionàvem molt bé els dos equips, mos hem pues, d'alguna manera reduït els punts forts d'uns i dels altres. I clar, també, a veure, jugar contra l'Amposta, que saps que podem fer un desplaçament en llarg i tindré dos jugadors de la categoria com Carles o Joaquim o inclús Sergi José, no és el mateix que jugues contra un equip que davant pues, no tenen tant potencial. A vegades vols acabar de fer el passet a davant, però pensa una miqueta i si mos fan un desplaçament. I pues, és això que pues, ni uns ni els altres s'han acabat de soltar. Està clar, perquè si bé l'Amposta ofensivament no ha tingut avui ocasions, no ha tingut creació ofensiva, però el que cal destacar és que l'Amposta ha treballat molt defensivament i sobretot ha sabut sofrir perquè ha patit molt l'Amposta, principalment en la segona part. Sí, és el que t'he dit al començament. Penso que la segona part, sense desmereixer l'Amposta, penso que els hi passem per damunt. Els primers 25 minuts de la segona meitat ja dic que l'Amposta ha sortit viu, ha sabut sofrir, però és que les ocasions del Gandesa, que a la primera part ja han estat clares, i a la segona meitat, en els 25 minuts, fins i tot amb dues pilotes que s'han estavellat al travesser. Bueno, nosaltres també som un equip que som molt enratxats, podríem dir, i quan veiem que tenim dos, tres opcions clares i veiem què podem fer-los mal, pues seguim, seguim i seguim. I penso que han sigut aquests 20-25 minuts de sèrie total, diria jo. Sí, han estat
esplèndids per a l'espectador que ha disfrutat, però que no donava crèdit que el Gandesa no havia pogut marcar. Tenint les ocasions, com aquesta, bona incursió per banda dreta de Dilla, i la rematada que atura Manel. Han estat 20 minuts d'atac i gol del Gandesa, que ha passat per sobre de l'emposta. Bé, ha faltat el gol. Sí, és el que diem, que pues, portem una dinàmica que bueno, pues, no acaben d'entrar les pilotes i sabem que la cosa millorarà perquè tenim jugadorassos davant i és així. Però bueno, és com el futbol, tot són dinàmiques i sabem que després agafarem una ratxa que els ficarem gols com a xurros per dir alguna cosa i ara pues, no hi ha manera. Hem de fer 10 ocasions claríssimes per fer un gol. Hem vist Salvador Miralles d'Horta de Sant Joan, gran amant del futbol, una de les seues passions. No hi ha futbol a Horta i Salvador Miralles que va veure partits dels equips de la comarca. Avui estava al municipal de Gandesa. Una altra oportunitat clara. Sí. Ha estat Gumi, el retall. Eren moments de que l'emposta ho estava passant malament, perquè és que bé, després de sacar Manuel Vizcarro, recuperarà la pilota el Gandesa i s'originarà una altra ocasió de gol que en aquells moments mereixia el Gandesa pel seu joc i per les oportunitats que estava creant. Sí, nosaltres hem arriscat. Si es pot veure el vídeo, que saquem el Vizcarro i pràcticament estem 3-3, 3 defenses per 3 davanters. I aquesta és molt clara també, que intenta fer la vaselina d'Illa. Sí, és que és una mica inexplicable que no haguéssim obert la llauna estos minuts. Però és que, bueno, és el que diem, hem arribat jo crec que molt bé per bandes, aquí una altra ocasió claríssima, que em penso que és la que acaba en el pal. La veritat és que la passada de Gumiel és de mestre, de mestre. Té un guant de seda. La tornada va veure, eh? Atenció, Gumiel, amb l'exterior, el que fa. Sí. És que és magistral. Nando, sí. És magistral, eh? Però ja Dilla li marca la ruptura. Claro, claro, Dilla li està la caiguda de Dilla, el trencament i en ruptura. I Gumi, si ho dius, es pensava, vamos, ja ho coneixem tots. És el que li estava passant a l'emposta, crec jo, eh? Estava patint i ha sabut patir, però estava deixant maniobrar els jugadors del Gandesa que tenen molts arguments tècnics per a fer-ho, no? I això és el que ha suposat que, a més del domini de la pilota, teníeu aquestes arribades. Aquí es produirà una altra pèrdua de l'emposta i la falta que acabarà amb la pilota al travesser. Pau, que avui ha estat titular, Jonathan, Johnny, el capità, era baixa de l'emposta per sanció, una aposta que ha tingut la baixa federativa de Sergio Galera, un jugador que es va incorporar a l'equip emposti després d'haver estat al Gandesa i també al Tortosa. Segons la informació que disposo, no continuarà a l'emposta, que ha tingut incorporacions i que bé, doncs també ha sofert baixes. Els canvis. Jo crec que amb els canvis ha coincidit que el partit s'ha refredat, l'emposta ja ha tingut alguna cosa més d'igualtat numèrica al centre del camp i aquí ha ajustat Javi Cid el seu equip i el Gandesa ja ha minvat la seva creació, la seva elaboració, després d'haver tingut un carrusel d'oportunitats. Sí, és que s'ha partit molt el partit. Pràcticament estàvem 3 defenses, jo com a pivot defensiu, però després teníem a 6 jugadors pràcticament per més a davant del mig del camp. Clar, pràcticament cada... Penso que més que els canvis ha sigut que ens han agafat un parell de vegades a l'esquena. Clar, a vegades quan t'agafen 2 vegades dius potser tirem un pas atrás. I també és el que diem, és que te peguen una pilotada llarga i has de fer 40-50 quilòmetres de... A més, el treball... 40-50 metres de... És que, a més, este treball ja el feu, perquè tu has de baixar a rebre des del minut zero, baixes a rebre. Estem parlant de que reps molt lluny del camp contrari, amb el que això suposa després incorporar-te davant. O sigui, que feu molts quilòmetres per a poder dur a terme la proposta que efectueu. Sí, perquè el més fàcil seria que saqués el llarg Rojas i ja estàs al mig del camp i si la pilota té batut, doncs mira, ja són 40 metres que no t'han calgut córrer, però sí, és la nostra aposta i al final també és tant a l'inici de la jugada com quan s'acaba, perquè s'acaba una jugada i moltes vegades tenim els dos interiors pràcticament al bord de l'àrea de l'emposta. Si tiren un desplaçament llarg,
són molts metres a recórrer cap atrás, però bueno, és que és l'aposta, jo crec que arriscada, bueno, més que arriscada, doncs són sensacions de que tu pots anar cap avant i tires cap avant. Està clar. I els darrers 10 minuts pràcticament no han hagut ja oportunitats, ni a una àrea ni a l'altra, el partit ha acabat amb el 0-0, tot i que, com hem comprovat, Fernando, el Gandesa ha tingut les seues opcions. Sí, sí, Déu-n'hi-do les ocasions que ha pogut tenir el Gandesa, el que és raro que hagi quedat 0-0 el partit. Sí, la veritat és que ha estat estrany pels mèrits i per les ocasions del Gandesa, però l'Amposta, com he dit a l'inici, ha sortit viu del derbi. El Gandesa 5è, Ubalde. Depèn del que pugui fer el Catllià Camarles divendres, les distàncies es poden ampliar respecte a la segona plaça. Quin és l'objectiu? Queda el més amunt possible. El Gandesa, com potser també li passa al Camarles cada temporada, arriba a l'últim terç de competició i classificatòriament ja no té un objectiu prioritari de pujar de categoria i això la motivació l'acaba minvant. Pot passar això també a partir d'ara? Veurem un Gandesa competitiu igualment. Com ho analitzes? Jo, bueno, discreparia una mica, perquè penso que no he fallat aquests anys una falta de motivació. Les lligues són llargues, les segones voltes són molt dures, és molt difícil guanyar partits, sobretot ara quan te n'aniràs al camp del Torreforta i hauràs de suar de valent si vols emportar els punts. I no diria, doncs el que dic, no és falta de motivació, sinó que també arribes a vegades amb les forces justes, tenim... Penso que Camarles, inclús nosaltres, també tenim plantilles justes d'efectius, que en contrapunt equips com Catllà o Valls o Tortosa o Amposta tenen, jo crec que més recursos, podríem dir, al banquillo. I potser nosaltres, clar, no tens la necessitat aquella o la pressió de què hem de pujar, perquè no és aquesta la pressió, ni crec que ho hauria de ser, perquè jo crec que seria un error. Som el Gandesa, som una població de 3.000 habitants, una comarca de 12.000, i estàs jugant contra l'Amposta, estàs jugant contra el Tortosa, és que jo penso que ja és suficient el que s'està fent. Evidentment, els jugadors ens fem moltes vegades aquesta pregunta, dius, hosti, portes 7-8 anys, quedant dels 7 primers, quedant dels 5 primers, i si poguéssim fer la promoció o poguéssim fer un any això, clar, és que... I és la il·lusió que tindríem, però, bueno, doncs... No és fàcil. I sé que d'aquí uns anys mirarem atràs i penso que valorarem molt positivament el que s'està fent en Gandesa. Totalment d'acord. Jugant molta gent de la població, és que, clar... Mèrit, ser un equip consolidat, i a més un equip que fa disfrutar a la seva afició. Anem a veure el resum del Camarles Monanova, Nando. Ok, manes tu, Michel. Sí, molt bé, d'acord, doncs així anem a veure el resum del Camarles Monanova. Ja ho hem comentat amb Nando, els primers 20 minuts que el Monanova ha sortit amb la lliçó apresa. Deixava elaborar del darrere el Camarles, però quan arribava certa zona del camp, allà pressionava intensament el Monanova, que en els primers 20 minuts ha disposat d'ocasions, a més del penal fallat, el penal que ha parat Aitor, el porter del Camarles, i després del 0-1 s'ha passat a l'1-0 amb el gran gol de Jesús Ferreres. Jo crec que a partir del penal el Monanova ho acusa, Nando. Sí, jo crec que nosaltres hem plantejat avui un partit on sabem que el Camarles té una predisposició a voler sortir de detrás. Sabien que podien tindre un risc que si anàvem molt a dalt a apretar-los ens poguessin superar els seus jugadors que tenen perdits ni Teixidor afegint-se a la zona detrás dels seus pivots. I trobo que hem estat forts a nivell mental perquè el treball que hem estat parlant aquests dies de l'entreno i el plantejament inicial no estava sortint, tenien ocasions, arribàvem facilitat i suposo que a nivell mental el penalti ens ha afectat després de fallar 3-4 ocasions i el penalti, els jugadors han vist que a nivell mental potser han baixat una miqueta d'intensitat perquè no han tingut el premi. Tot i que l'equip ha estat igualment ben ficat, no hem sabut decidir en pilota per a fer les transicions com estàvem fent fins en aquell moment. I bueno, sí, ha passat a l'1-0, que crec que l'1-0 deixi com ho ha fet bastant de mal. Sí, és que a partir del penal jo crec que el Monanova ja no ha...
no ha pressionat amb la mateixa intensitat. El Camarles ja ha tingut possibilitats de disposar de més profunditat. Veiem les primers 20 minuts, les ocasions que esmentàvem del Móra la Nova per avançar-se en el marcador fins al penal a Pau, que avui ha estat molt, molt treballador per banda dreta. Sí, bueno, en totes les veges que hi havia esta setmana han plantejat l'equip en els jugadors que teníem per a poder disputar el màxim possible el partit. És clar que Pau és un jugador que aquests anys tenia la seva posició, que potser era més natural esta que la de lateral que està jugant en natural aquest any, tot i que el dia de la Canonja va jugar aquí dalt. I hem decidit per Jaume, Pau i Yacine a la part de dalt, en Fredi i Marc per darrere. I crec que ens ha funcionat bé. Tot i que potser sí, és veritat que en algun moment en lloc de llançar alguna pilota tan ràpida a la contra, quan els jugadors no estaven disposats a encara córrer a l'espai, podrien haver jugat una miqueta. La segona part crec que això ho hem corregit i ens ha fet encara tindre potser una miqueta més domini de la pilota. Del 0-1, insistim, a la primera meitat s'ha passat a l'1-0. Un golàs de Jesús Ferreres, jo diria que a l'estil Santillana, la seva rematada amb el cap. Aquí es produïa aquesta jugada que acabarà, si no m'equivoco, amb el penal, no? Crec que sí, crec que Pau se'n va en un pou dins de l'àrea i li fan la cameta o el toquen. Sí, el jugador del Camarles li cau a sobre per darrere i l'àrbitre xiula el penal perquè Pau té la posició guanyada. El tornem a veure repetit, aquí l'acció de Pau, molt treballador, incisiu per banda dreta. I aquí el jugador del Camarles que està caent, però, clar, òbviament fa caure a la vegada a Pau. El llançament i la gran intervenció d'Aitor, el porter ampollero del Camarles. Aquí ho veiem. Pel centrat, potser també ha anat el penal. Sí, bueno. De Jaume, no? Sí, Jaume ha xutat, ha decidit que xutava ell i, bueno, res a dir. Ha sigut del porter, el meritori. I crec que avui els dos porters, tant Aitor com Ferran, han estat a l'alçada del partit i crec que han sigut dos jugadors destacats de l'encontre. Sí, perquè Ferran, la veritat és que a la segona meitat, quan ja el Móranova ha assumit riscos, ha tingut diverses intervencions de mèrit. El gol de Ferreres, que ha arribat poc després de fallar el penal Jaume. Aquí veiem l'acció, la centrada i, atenció, la rematada de Jesús. És que està molt lluny de la porteria. La pilota li cau tova. És un gol a l'estil Santillana, ja per a gent veterana com jo. Santillana, davanter del Real Madrid en aquella època. Zamorano. Sí, Zamorano, Zamorano també. Però bé, jo me'n recordo de Santillana, que tenia molt de prestigi per les rematades amb el cap, no? Sí, aquí, un saque de banda. Nosaltres sabíem que l'estratègia d'ells a prop de l'àrea, en saques de banda, corners i faltes eren perillosos. I, bueno, aquí... Aquí Ferran li agafa a mitja sortida. Ell volia sortir, es frena. I Alexis salta en ell, però, bueno, Jesús té un poderío aeri bastant, potser dels millors que hi ha a la categoria. Sí. Juntament amb Fernando López de la Canonja. És que la rematada està molt lluny de la porteria. Sí, però porta la cursa en diagonal cap allí. I entra en força. Entra en força i la pilota, només que fiqui el cap, ja agafa una velocitat. I fins al descans, el Móra la Nova, com he dit, que ho ha acusat, Nando. Jo crec que el partit s'ha fracturat, inclús. Sí, potser hem mover una miqueta línies per l'ímpetu de voler atansar-nos al marcador i poder empatar. I això, els jugadors del Camarles, sobretot els tres que té per dins, en Tei sí que es fica molt a cama canviada per dins per crear superioritat numèrica, han tingut les evolucions que són un equip que si deixes jugar te poden fer mal. I si tenen espais per dins tan reals com el número 20, Pau, que baixa molt a rebre, Teixido que es fica per dins, llavors creen els espais per llançar la pilota a Jesús que la baixa de cara i juguen ràpid a les bandes. Però tot així, jo crec que els jugadors nostres han estat ben ficats i hem tingut unes altres opcions i no ens materialitzem, que últimament ens passa que per a fer gol ens costa molt. Però bé, Nando, amb l'1-0 i fins al descans les opcions més clares han estat del Camarles. Hem vist una de Teixido pràcticament davant de porteria. Sí, tots han sigut estratègies una altra vegada. I aquí estava, que salva Ferran, és una doble ocasió, no? Són situacions que teníem parlades de la segona jugada del saque de banda, que tenim que agafar Márquez, que està atents a la segona jugada, i com ja el gol ens ha vingut d'una mancança que tenim últimament en l'equip, en Catllà, Canonja, de pilota aturada o estratègia en fan gol, suposo que això mentalment al jugador li ha afectat i ja cada vegada que té ansia una pilota pareix que l'ulluiui aquell el tenim allà dins. A més, a part, hem intentat estructurar un parell de coses del sistema en els jugadors, que durant la segona part hem intentat canviar i la segona part nostra crec que ha sigut, els primers 5-10 minuts han sigut molt bons a la sortida de la represa, que ens han ficat en l'empat. Sí, la veritat és que ha començat molt bé la segona part el Móra la Nova i ha fet un pas avant, jo diria, no? Sí, és que no mos queda un altre. Vull dir,
una variant en el sistema, una variant en les pressions, una variant en com atacar, i els jugadors ho han sabut llegir molt bé, i després de l'1-1 han aguantat aquesta forma de jugar, i després els mateixos jugadors i parlant en la banqueta han estructurat alguna coseta que malauradament en el 2-1 pues, bueno, hem tocat ja tirar-nos una miqueta cap a dalt i assumir riscos, que per això el dia les accions de Ferran que ha tingut, igual que Aitor després a la porteria d'ells. Està clar que la segona meitat ha sortit millor el Monova, ho necessitava, ho havia de fer-ho. I així ha fet l'empat, era aquesta la jugada, la pilota va d'un costat a l'altre, la centrada, i s'anticipa, molt bona anticipació, bona arribada, la de Yashin, que feia l'empat, que premiava l'esforç de Molanova en un inici de la segona meitat en el que ha tingut més protagonisme. També és normal, el Camarra estava amb l'1-0 i estava més a l'expectativa en l'inici de la represa. Però, Nando, amb l'1-1, jo crec que el Molanova s'ha anat fent enrere. La temor a guanyar, la necessitat de guanyar, possiblement s'ha acusat, Nando. Bueno, us heu anat fent enrere i cada vegada defenseu més a prop de la vostra porteria. Bueno, el Camarles també pensa que té les seves virtuts i les seves armes, i el seu míster també feia que els jugadors seus busquessin també la seva zona de perill dins de la nostra àrea. I potser el tirar aquestes pilotes llargues, aquestes faltes, ara mateix que ve el gol, potser el segon, aquestes faltes que tiren, no, ha sigut una falta preguda. Pues fa que et tires atràs perquè potser te sents més segur, quan això a vegades és un error, però no tinc res a dir, perquè també pensa que la setmana passada anàvem justos de gent, ho diu la Caronja també, estem jugant en pocs efectius i potser els jugadors també, jo els he dit que si en algun moment creien que tenien que tirar 5 metres d'altres per agafar una miqueta d'aire i ordenar-nos, pues que ho féssim. Perquè després de l'1-1, nosaltres també hem de dir que hem buscat una mica el partit més boig, sí, i això tampoc ens beneficiava. Clar. Llavors, jo també des de la banqueta els he dit, agafeu una quita d'aire, junteu-vos, decidiu vosaltres on vos podeu creure que esteu més segurs. Aquí es veu, no?, com els estàs dient, 8 jugadors detrás de la pilota quan no la tenim, no?, per organitzar-se. Sí, perquè hi ha hagut un moment que ells s'han vist en l'oportunitat de poder fer mal al Camarles, que hi ha hagut un moment que, claro, crees molt d'espai davant del pivot o el central nostre, i això tampoc ens interessava, quedaven 20 minuts com quedaven. Perquè ara mateix estàvem vius dins del partit i estàvem tenint les nostres opcions. Sí, aquí amb l'1-1 es produirà una falta i del llançament de la falta arribarà el gol de Víctor al segon pal, un Camarles, que amb el partit, insistim, pendent de divendres, que ha de recuperar a casa 8:30 contra el segon classificat del Catllà, un Camarles que portava 3 derrotes consecutives i que necessitava, bé, guanyar per estabilitzar-se, per agafar confiança i que no hi haguessin dubtes dins també de la dinàmica de grup. Aquí es produïa la falta. L'àrbitre ha donat la llei de l'avantatge, però després ha considerat que no hi havia avantatge i, per tant, perquè de l'avantatge hi havia un fora de joc, i ha considerat que s'havia de xiular la falta anterior. La centrada i la rematada al segon pal de Víctor, una molt bona arribada del jugador camarlenc, però, clar, Nando, falta més atenció, no?, en aquesta jugada. Ja sabem, sí, que Teixidor és... És verinós amb el llançament avui de falta, teníem, no? Ja teníem parlat que el Camarles té molt ben treballada l'estratègia i sabíem que Jesús i Víctor són els dos jugadors aquí i els ho fiquen els pilotes. Sabent això, doncs nosaltres l'únic que teníem que fer era estar més atents encara que hem estat avui. Però bueno, doncs és el que et diem estos dies, mitja, que ens penalitza molt i que, bueno, que a vegades no hem de ficar més dels 5 sentits que tenim. Okay. I són detallets que al final, doncs, te fan restar o no sumar punts i clar, no puc estar més tranquils. A veure, no és una justificació, però està clar que falta Agustí, que no cal parlar-ne, el jugador estratosfèric del nostre futbol. Falta, aquí ha hagut aquesta acció que Sergi Curto del Camarles, en l'intent de rebutjar la pilota, ha hagut una forta pilotada. Sí, hi havia una pilota dividida allí que ha sortit primer, llavors Sergi no sabia que ha sortit, i ell han disputat, i ell en l'afant de despejar-la i arriba al xoc, doncs ha anat al cap al banquillo i pobre Bati que estava allí, menys mal que estava atent, però li ha pegat bona pilotada. Sí, ha estat bé, una acció fortuita, però bona pilotada per a Bati. El que comentava, que el Camarles amb el 2-1, sobretot ha estat molt, molt ferm defensivament. Agustí era baixa, també ho era baixa Fuertes, és baixa Barro, Gerard Roger, Edu Llop, entre altres del Molanova. I això també suposava no poder regenerar l'equip en aquell moment. Però el que està clar que cal destacar és la feina defensiva del Camarles, molt ordenat i buscant el contraatac,
espera crear opcions com les ha tingut per ampliar el marcador. És una victòria, com ja he dit abans, important per al Camarles, per l'estabilitat, classificatòriament per mantenir-se en una zona capdavantera i també per la confiança i la dinàmica del grup. Els resultats, quan no surten, sempre comporten desconfiança, neguit. Dani Sáez, que va deixar l'equip, va rebre la baixa, va fitxar amb el Perelló. Bé, doncs circumstàncies que passen dins d'un vestidor quan els resultats no acompanyen. I per això que el triomf, jo crec que és molt important, com he dit, per al Camarles també en aquest sentit. El Moranova ho ha intentat, però Nando, amb claredat no ha tingut opcions. No, no hem arribat. Després hem intentat tenir alguna pilota llarga i anar a l'Àlex dalt, a veure si trobem alguna pentinada. Ja el míster deia que reestructura l'equip i ha vist que després de tants dies no puntuant i no guanyant, doncs avui el nostre esport anava molt bé, ha tirat l'equip una miqueta més cap a darrere. Nosaltres també hem assumit els riscos que has d'assumir creient que has de buscar l'empat. I bueno, en el tema que dius de les baixes, doncs, sí, tenim les baixes, però demostra que la plantilla que tenim, doncs, tots els jugadors surten, competeixen i estan donant al club i al grup un treball increïble, tot i que a vegades també fa falta que arribi el resultat perquè et fa fer més fort i sentir-te més segur en molts dels aspectes. Clar, són dos punts de 21 els que ha sumat el Moranova. Enric Ubalde, ja veiem com està la categoria de competida, no? Un Valls en qualsevol cas que fa la seva lliga particular al capdavant i el que ja depèn del que pugui fer el divendres també pot ficar a terra de per mig amb els rivals immediats. En aquest sentit pot estar la lliga menys oberta, diríem. Sí, bueno, el Valls i el Catllà pràcticament juguen la seva lliga particular, tot i que el Catllà, si punxa algun partit més, pot haver un Tortosa per allí, o l'Ampolla. I bueno, doncs és que ho he dit abans, que el tema, sobretot a la segona volta, cada partit és un món. El Moranova mateix, que està aquí Nando, me pareix un equipàs, té grans individualitats i pues bueno, pues és el que diem també de les dinàmiques. Ara dos punts de 21, pues, clar, costarà que tingués un dos partits que pugues guanyar i que pugues començar a respirar. I així estem pràcticament tots els equips. Ara la sort és que estigues en un bloc, en el bloc de davant, o estigues en el bloc de baix. Si estàs en el bloc de baix, segurament t'estaràs pegant bufetades fins al final. I cal mirar, com ha dit Nando, situació de la Rapitenca, del Cambrils Unió, que pot comportar 6 descensos i amb l'angoixa que això crearà per a una sèrie d'equips que no tenen ni molt menys la permanència garantida, tot i estar a mitja taula. Sí, ara portem uns quants anys que tens una inseguretat estar a final de Lliga. Me'n recordo un any, el primer any que estaves tu al Remolins, que estàvem junts, que jugàvem l'últim partit que no sabíem si baixaríem, si no, perquè hi havia un desajust d'equips que me'n recordo l'últim partit que si no guanyàvem era possible que baixéssim. Clar, és que te creu una... 1-3 i 48 punts sumats i lo de baix nostre va baixar en 46 o 45. Sí, bé, en Remolins Vitals, tots els equips que s'ha vist aquella temporada va salvar-se, però que s'ha vist perjudicat per les compensacions. Bé, temporada interessant, la que pot haver, sobretot per aquesta qüestió. A la part alta està clar que el Valls és un líder ferm, és un líder sòlid, és un líder de rècord, com venim comentant. També caldrà esperar què passa amb l'Ascó si acabes baixant i renuncia, tota una sèrie de qüestions que estan pendents de confirmar, però que a hores d'ara cal contemplar per saber com s'acabaria ajustant el tema de les competicions. Pel que fa al Tortosa, et dic que finalment Marc Benito ha fitxat i ha debutat avui i va rebre la baixa del Cambrils, ha debutat i ha marcat un dels gols del Tortosa contra el Torreforta. Els altres dos els ha fet de la Torre, jugador en un gran estat de forma les darreres jornades. Anàlisi de la tercera divisió, la primera catalana, la segona, ens queda encara la tercera i la quarta. Anem ja
amb el gol de Raiz, el gol de la jornada, els gols destacats dels que tenim enregistrats. Avui a Gandesa, un dels partits, no ens han ajudat massa, perquè no tenim gol de la jornada, perquè ha quedat el partit 0-0. Però Raiz, empresa capdavantera, en el sector, com bé saben, patrocina els gols destacats dels que tenim enregistrats a Canal Terres de l'Ebre. Anem a veure aquests gols amb el patrocini, com he dit, de Raiz Maquinària. Erraid, des de 1946, el millor assessorament per professionals i particulars. Erraid, subministrament industrial i conduccions d'aigua. Erraid, som solucions. Erraid patrocina els gols de la jornada. Som solucions, el de Ferreres, l'hem comentat abans. Nando parlava d'Ivan Zamorano, també, com a gran rematador de cap. Aquí veiem, no?, com marca, com salta i com acaba allunyant la pilota de Ferran, el porter del Moralanova. El partit Roquetenc-Perelló, el líder que visitava el Roquetenc i el Roquetenc que va guanyar 3-0. Aquí veiem el primer gol d'Òscar Camarero, que en va fer dos, i l'assistència del tercer. La veritat és que no era gens fàcil, i més com està el terreny de joc, poder marcar aquest gol. I atenció a la canonada de Quim. Últim gol que fa Quim amb el Catalunya, perquè per motius laborals ha de marxar fora del país i no podrà seguir. Per tant, era el 2-0. Ja s'havia abocat el Jesús i Maria amb l'1-0, i a darrera hora Quim que aconseguia el gol. El 2-0 sentenciava la victòria del Catalunya. Aquí aquest llançament de Carlos de falta, Carlos del Ginestà, partit de Ginestà, Arnes de quarta, interessantíssim. El Ginestà encara amb opcions de fer el play-off. Carlos que ha fet de falta el 2-1 en aquell instant, i a la contra Manu sentenciava per al Ginestà, que com he dit, encara té opcions, possibilitats de fer el play-off, any de centenari, any important per a l'equip que entrena Polell. En parlarem a la secció de quarta catalana d'aquesta confrontació i de com està, a falta de dues jornades, com està la taula classificatòria per decidir les quatre primeres places que donen opció a jugar al play-off d'ascens. Enric Ubalde, que és de Corbera, avui ens ha visitat a la televisió. T'has trobat còmode com al camp de futbol, o millor el camp que aquí? Millor camp, però bé... Home, però si jo et faig uns passes al peu... Me fas regalo, sí, sí. Clar, bé, però te la dono al peu. No te la dona tan bé Gumiel com jo? No, Gumiel és difícil donar... Bueno, mai passat. Gumiel les passa millor que jo, sí. Però bé, t'has trobat bé, i endavant. I el Corbera... Acabarem la trajectòria del Corbera o...? Segurament que sí, si me volen, sí. Home, com no t'han de voler. Ja parlo amb Rins. Rins, ja saps que Corbera... Sí, és una institució. És una institució. I el germà és una institució, Gandesa. A Gandesa, Joan, sí, senyor, també, és veritat. Hi ha dues institucions, el Rins a Corbera i a Gandesa. Enric Ubalde, un plaer que hagi estat aquí. Dels jugadors, ell és modest, és humil, però és dels jugadors importants de la segona catalana, no només del Gandesa, jo diria... Fernando, sí, sí, la categoria. Tu i el Fanchi el coneixes ja. I saps la importància que té d'aquests jugadors, que sembla que no està, però està. I sempre està. I sempre està. I el que mana. És el que mana. Enric, gràcies. Fins a la tu. Molt bé. I Nando, també gràcies per haver vingut, com sempre, a les bones i a les madures, Nando. Per això estem, no? Pues sí. Ajudar, col·laborar i fer gran el programa que fas. Entre tots ho fem possible, Nando. Sí, és per passar-te-ho bé, no? També. És per a passar-te-ho bé, una mica tard, però està la repetició del dilluns, 3:30 de la tarda, per a poder seguir-ho si el diumenge es fa tard. Nando, gràcies i fins a propera. També aprofito l'ocasió per comentar que la setmana vinent no hi haurà Minut 91, és jornada de descans. Sí que hi ha partits, concretament 4 al nostre futbol, que es recuperaran entre dijous i divendres, però el diumenge descansarem. L'equip ho necessita des del 2 de setembre de l'any passat, que estem a... Estem cada setmana, cada diumenge, i realment necessitem un cap de setmana de descans i farem el proper. Confirmat que no hi haurà. Per tant, programa el diumenge vinent. Fem una pausa. Queda molt. De tercera catalana hem de veure el resum del Roquetenc contra el Perelló. Hem de veure el resum del Catalunya, Jesús i Maria. Hem de veure el resum del partit entre la Cava i el Batea. Batea i Jesús i Maria tenien opcions de ser líders i no han pogut guanyar els seus partits. I de quarta catalana parlarem, com he dit anteriorment, de l'actualitat i principalment del duel entre el Ginestà i l'Arnes, que ha acabat en victòria dels ginestarols per 4-1.
A la velocitat de la llum comencem la segona part i veiem els resultats i la classificació de la tercera catalana. Resultats i classificació que aquí tenim de jornada 23. Flix 2, Sant Jaume 0. El Sant Jaume amb només 12 efectius, com ve sent habitual, amb la incorporació d'Agustí, que hi va haver de jugar, i va vendre cara a la derrota. Faltant 7 minuts, el resultat era 0-0. Pere de falta va marcar l'1-0 i Lluís García faria el 2-0. Va tindre més ocasions el Flix, però el Sant Jaume, que com hem dit, que va vendre cara a la derrota. Roquetenc 3, Perelló 0. Rapitenca 3, Aldeana 3. Partidàs 1-0 a la primera meitat, a la represa. Cada cop que s'avançava la Rapitenca, responia l'Aldeana, que va protestar, això sí, el penal que va significar l'1-0. Empatava de penal, també protestat l'Aldeana, en aquest cas a 3, i en temps afegit, Ximeno va disposar de l'ocasió per marcar el 4-3 amb un penal que va aturar Sergi Auré, gran porter de l'Aldeana, que d'aquesta forma permetia al seu equip sumar un punt important després dels darrers resultats. El Corbera guanyava 0-2 a l'Ametlla, però els Caleros van poder reaccionar i van empatar a 2 amb els Caleros. Ha tornat a jugar Mosquit i també Pepe després de les lesions. Dic que amb el Corbera va debutar el fitxatge Àlex Piñeiro, davanter experimentat, que va estar a l'Ametlla principalment i que aquesta temporada jugava a l'Arnes. El Ramon Esvitem a l'inici de la represa ha pogut, amb gols de Jota i Eugeni, doblegar un Godall minvat per les baixes i que ja acumula 5 derrotes en les últimes jornades. L'Olímpic, després de 3 derrotes, ha guanyat a Alcanar. Santa Bàrbara, amb gol d'Ivan Vallès, s'ha imposat en el derbi al Mas d'en Verge. Un partit obert en el que hagués pogut passar de tot. 1-0 ha estat el resultat. L'acaba 1, Batea 1 i Catalunya 2, Jesús i Maria 0. Classificació encapçalada pel Perelló, seguit pel Batea. Veiem que el Perelló, tot i la derrota, continua líder. Batea, Jesús i Maria i Flix, 43 punts. Rapitenca, 40. Catalunya, 37. Aldeana i Santa Bàrbara, un partit menys. El Santa Bàrbara recuperarà el partit aquest dijous a les 8:30 de la tarda contra la Cava. Olímpic Mora de B 35, la Cava 34, Roquetenc 33, Corbera 29, Ametlla 29, Remolins 29, Godall 21, Sant Jaume 21. Aquestes places compromeses, com dic, cada setmana per si pot haver alguna compensació, en descens directe, Mas d'en Verge i Alcanar. Vegem ja el resum del partit entre el Roquetenc i el Perelló. Comentar que el Perelló, el líder, es va presentar només amb 10 jugadors de camp i 2 porters. Es va lesionar Eric, es va lesionar Jussi, Manel, el porter suplent que va fer de jugador de camp. Llavors fou expulsat Ròdenas i el Perelló, que va jugar amb inferioritat numèrica a la segona meitat, i el Perelló, que es va veure superat per un Roquetenc molt ferm defensivament i que al contraatac va ser letal, tenint altres ocasions a la segona part per ampliar el marcador. Jo entenc que el juvenil del Perelló també jugava el dissabte, no va poder agafar el primer equip jugadors del juvenil, és un tema que crec que el Perelló l'han d'acabar de solucionar, però el líder no pot anar d'aquesta manera. Ja sabem que la plantilla, el Perelló permet el millor equip, però la plantilla és molt reduïda. I és un tema que cal reflexionar, o el Perelló hem de reflexionar per si volen mantenir-se a la part alta de la taula. Jonathan es baixa, es baixa també Narcís, fou baixa també Marc, Walter no té el transfer i no pot debutar encara. Aquí es lesionaria, en aquesta pilota dividida, es lesionaria Eric. I el Roquetenc, que va anar per feina, els primers minuts va tenir el control de la pilota el Perelló, però el Roquetenc ben posat, el terreny de joc també, cal dir que no ajuda als equips que construeixen, com és el cas del Perelló, que tenia més la pilota. El Roquetenc es va fer ferm en defensa i a poc a poc va creure que podia guanyar el partit. I Òscar Camarero, en plenitud aquesta temporada, Òscar Camarero, que va marcar l'1-0 i va tenir les opcions del Roquetenc. A la segona meitat, el propi Òscar Camarero sentenciava amb el 2-0 i ell mateix fabricava el 3-0 quan el Roquetenc, amb més espais, va disposar d'opcions per finiquitar el partit com va fer-ho. Per comentar la confrontació i la bona trajectòria del Roquetenc, que suma 33 punts a hores d'ara en una categoria competitiva i tenint en compte totes les circumstàncies que han envoltat la temporada del Roquetenc, meritoria la seva classificació, per parlar-ne, Guillermo Camarero, tècnic del Roquetenc. Guillermo, bona nit. Bona nit. Guillermo, partit del Roquetenc en el que es va acabar imposant. Sí que està clar que el Perelló va vindre amb baixes, però el Roquetenc es va imposar clarament.
Bueno, sí, es lo que decías tú, esto de las bajas, pues bueno, yo fui también también tuve que hacer jugar al portero suplente en San Jaume. Me refiero que en estas categorías pasan estas cosas, depende si como tengas dos o tres con gripe y algún lesionado, pero bueno, el fútbol es fútbol, al final nadie se acuerda más que de los puntos, ¿entiendes? O sea que mi equipo intentamos salir muy fuertes porque tenemos que jugar nuestras bazas y una de ellas es esa precisamente, que vamos con mucha fuerza, vamos a todos los balones y a partir de ahí, pues bueno, unos días la parte de tocar nos sale mejor que otros. Ahora, por lo que hablábamos de las bajas, yo tengo a Cristian, que hace mucho, mucho tiempo ya que está con prácticamente ha jugado 6 partidos, que era el hombre que en teoría tenía que marcar la diferencia a la hora de tocar, pero bueno, ya sabemos lo que son estas categorías, hay que tapar todo como puedas. Sí, está clar. Aquí s'havia produït primer la lesió d'Eric, després la de Jussi, en què parlàvem del terreny de joc, no? Que no està en bones condicions. No, està fatal, està molt mal. Pot propiciar lesions com la de Jussi, en una pilota també dividida. El canvi que no es podia fer perquè, bé, Manel, el porter suplent, havia d'entrar de jugador de camp. El canvi que no es podia fer, des de la banqueta del Roqueteng reclamaven que l'àrbitre que continués el joc i que el canvi es fes posteriorment. En aquell moment estava jugant amb 10 el Perello i es produeix aquesta jugada, una pèrdua del Perello ben aprofitada pel Roqueteng, que va estar molt ben posat defensivament, i Òscar Camarero, que no perdona. Òscar Camarero en un gran estat de forma. Què li ha donat el seu pare a Òscar Camarero? Pues no sé, yo me imagino que tranquilidad, un poco de tranquilidad, porque yo lo conozco, muy desde que era muy pequeño y sé las cualidades que tiene y los defectos que tiene también. Uh-huh. Y aquí va a hacer un gol que no era gens fácil, porque tal como está el camp, como está el campo es muy complicado, sí. Muy complicado. Y atención que aquí arribaría una jugada també polèmica. Aquí sisè, jugador del Roqueteng, que tenia una targeta, fa aquesta entrada amb el peu per davant, l'àrbitre hagués pogut mostrar-li la segona, no ho va fer-ho, i Ròdenas, que es va anar a buscar, jo crec que, bueno, la justícia per la seva mà, també pot ser provocar-li a sisè la segona targeta. El que està clar és que Ròdenas primer va fer una espenta i després solta el peu, no agredeix a ningú, però sí que solta el peu, i l'àrbitre va considerar que era un intent d'agressió i va expulsar a Ròdenas. O sigui, més problemes per al Perello, mentre ja veiem a Manel com anava a buscar-se la indumentària de porter, que és el que li toca, no? Ser porter, per això és el porter del Perello, un dels porters del Perello. Ròdenas el titular, Manel a la banqueta. Més inconvenients per al Perello, que es quedava amb 10 per a l'inici de la segona part. Esta jugada va poder també influir, Guillermo. Sí, pero es lo que hablamos, es que en el fútbol influye todo. El Rodán yo creo que es suficientemente veterano para que no le pase esto. Creo yo, vamos. Sí, además Rodán, yo creo que yo no le he visto jugar mucho, le vi jugar un par de partidos con el Batea y ahora aquí, y pierde los nervios enseguida, pierde los nervios o da la sensación de que pierde los nervios, pero me refiero que un portero tan veterano como él, no sé cómo le puede pasar estas cosas, la verdad. Sí, la veritat és que Sisè podia haver vist la segona targeta. De fet, Guillermo Camarero el canvia al descans perquè sap que l'àrbitre potser li ha perdonat la targeta, no? Sí, perquè jo sé que és un jugador superagressivo i, bueno, pues lo que decimos, hay que jugar con estas cosas, porque si no, esto pasaría cada semana. Està clar. Segona part, el Perello, la seva oportunitat més clara va ser aquest llançament de Jordi, Junyà, que va anar al travesser. La segona part, el Perello va assumir riscos amb 10, va deixar defensa de 3, i el Roqueteng amb espais, i principalment a través d'Òscar Camarero, que va fer mal i que va sentenciar la victòria. L'àrbitre, bé, van haver queixes del Perello, principalment per no haver expulsat a Sisè a la primera part. Jo crec que va tindre algunes errades tècniques, però la realitat... Sí, però jo crec que el resultat, no sé... Yo creo que influyó poco. Yo es que esto de quejarse de los árbitros es el pan nuestro de cada día. Sí, todo el mundo está con la misma historia, la verdad. En qualsevol cas, segona part, el Roqueteng ferm en defensa, amb molta agressivitat, intensitat, i a la contra, Guillermo, vau tenir les ocasions més clares, inclús per a fer més gols dels dos que vau marcar. Sí, home, si el campo hubiera estado bien, pero bueno, a lo mejor hubiera sido otro partido, si el campo está bien, me refiero que...
pero indudablemente hubo jugadas muy claras que el estado del campo pues no permitía. Yo me acuerdo una de Oscar, por ejemplo, que tal como iba llegando a la portería, el balón iba pegando saltos. Sí, y claro, es complicado. L'hem vist abans, no? I aquí una pèrdua del Perelló, que jo crec que va ser víctima de les seues errades i de la seva situació limitada d'efectius que va tindre. Sí, sí, eso sin duda, de claro, como me ha pasado a mí el mes pasado, que estaba... Esto ya se sabe que es así. Bona recuperació, pèrdua de Vicent, recuperació de Roger Turc, assistència a Òscar, que no falla el 2-0, que ja encarrilava la victòria. Posteriorment, una bona assistència d'Òscar la va culminar Joel amb el 3-0. Aquí Vicent, que reclamava penal a l'àrbitre, sí que és cert que li fan un entrepà al defensa del Perellonenc, al defensa del Perelló. Guillermo, en qualsevol cas, una temporada molt brillant, jo diria, del Roquetenc, que ha estat 6 jornades sense guanyar, però ara els dos últims partits a casa ha assegurat els punts i realment campanya molt meritòria per a un equip a còpia de treball. Ja sabem que amb les seues limitacions, amb un tema pressupostari que comporta que els jugadors no cobren. O sigui, cal valorar la temporada del Roquetenc, Guillermo. Sí, sí, i bueno, yo espero que si me respetan un poco las lesiones, recupero a Cristian ahora, que seguramente para el próximo partido ya lo tendré, pues por lo menos intentaremos mejorar en lo que es el juego. Ahora nosotros, pues bueno, somos un equipo que somos todo corazón, o sea, los jugadores son una maravilla cómo se entregan en el campo, pero también se necesita tocar un poco y yo creo que con Cristian ganaremos mucho en toque. Sí, jugador important. Sí, sí. Per tant, cal valorar la campanya del Roquetenc amb 33 punts, un Roquetenc que aviat ja disposarà del camp de gespa artificial, que serà molt important, un camp de gespa artificial en el que ja s'entrena, de fet, aquesta setmana. Sí, sí, ja hemos entrenado 2 días. Vamos, el viernes ya no querían entrenar abajo los jugadores, ya solo querían entrenar arriba porque, claro, abajo está el campo, está muy mal. Ahora creo que lo van a replantar otra vez, a resembrar otra vez y estaremos sin pisarlo 3 o 4 semanas porque ahora coincide esta semana que no jugamos allí. Contra el Alcanar seguramente jugaremos en el campo, el de arriba, el de hierro artificial, para darle una semana más al campo, a ver si sale... si lo arreglamos un poco. D'acord, Guillermo, bona feina la del Roquetenc. Hem parlat de la seva victòria contra el líder Perelló. Guillermo, gràcies, fins la propera. A vosaltres, vinga. Veiem imatges precisament d'aquesta millora a les instal·lacions esportives de Roquetes, que ja amb l'asfaltat dels exteriors ja la veritat que es va millorar i tenim imatges del... Aquest és l'aspecte que presenta el camp que fins ara era de terra, que hi ha les instal·lacions esportives de Roquetes, el camp de dalt, que se li diu, que està a la zona de les piscines. El camp ja s'ha pogut trepitjar per entrenar, falten els acabats, i en el proper partit del primer equip contra l'Alcanar es podria ja jugar sobre aquesta nova superfície que ja existeix a les instal·lacions esportives municipals de Roquetes. Anem ara a veure el resum del partit entre el Catalònia i el Jesús i Maria, acabat amb victòria local, victòria del Catalònia, que d'aquesta manera suma 7 punts de 9 amb el tècnic Juanjo Agustín a la banqueta. Intentarem contactar amb Ito Galve, director esportiu del Jesús i Maria, per parlar-ne de la confrontació i també de qüestions d'actualitat del Jesús i Maria, mentre ja veiem el resum d'aquest partit entre el Catalònia i el Jesús i Maria. Un partit important perquè el Perelló havia perdut i el Jesús i Maria tenia possibilitats de ficar-se líder, però finalment el Jesús i Maria, que ha perdut 2-0, un partit que s'ha decidit a la segona meitat. Ito Galve, director esportiu del Jesús i Maria, com has vist el partit? Bona nit. Bona nit, bona nit. Pues bueno, el partit molt igualat, en poques ocasions, i desafortunadament, pues bueno, s'ha... crec que s'ha decidit per 2 jugades polèmiques, una cada àrea, i han sortit molt perjudicats. Jugades polèmiques a la segona meitat, amb el 0-0 al marcador? Correcte. O sigui, creus que l'àrbitre ha estat determinant? Determinant 100%. 100%. Ha sigut, desgraciadament, el protagonista del partit. Pot haver algú que digui...
Sempre que Ito apareix a la tele parla de l'àrbitre. Pues bueno, me lo pensas lliure i que sort que avui estaven les càmeres de, del canal Terres de l'Ebre i podran veure les imatges. Partit igualat a la primera meitat, també a la segona, amb un penal que vosaltres heu protestat moltíssim, s'ha avançat el Catalunya. Sí, bueno, és un, ja es verà les imatges, és un rebot, és un mal control d'un jugador nostre i del mal control va la pilota a la mà. El reglament és molt clar quan passen accions d'estes, no? Que si ve d'un mal control d'un rebot, doncs no és penal, no? Pues bueno, i acte seguit, bueno, hi ha hagut un penal claríssim a Adri que no l'ha pitat, però bueno, què hem de fer? Era un camp que es podia perdre, però dona ràbia i impotència perdre d'aquesta manera. Es podia ficar líder avui a Jesús i Maria? Podia pesar també aquesta responsabilitat? No crec, ja es veu el partit, ja es veu les imatges de la primera part on m'han atacat molt més nosaltres. No, l'equip sí té una cosa que, degut a la sanció existent, juguem en soltura, no tenim pressió. Hi ha altres equips que tenen que tindre molta més pressió per l'ascens, per història, per pressupost, i nosaltres, ja et dic, juguem molt sols i ens afavorís el tema este de l'ascensió en el sentit este de poder jugar sol, més sols. Atenció, perquè aquí està la jugada que comentava Ito. Era l'inici de la segona part, minut 5, 0-0 el marcador, partit igualat, i els jugadors que reclamen a l'àrbitre el que està dient Ito, que ha estat un rebot. Clar, bueno, és la inèrcia, no? En la inèrcia la pilota li va a la mà. És això el que tu reclames, no? Va controlar, la toca i se'n va a la mà. El reglament és prou clar. És mala sort de que ja veieu com el jugador nostre va controlar-la, no la controla bé i del peu se'n va la mà. I atenció a aquesta altra jugada, i a favorable al Jesús i Maria, una bona oportunitat que hagués pogut ser l'empat. També, clar, i tot, de totes maneres, la posició de la mà tampoc no és molt natural, està molt despegada del cos. Sí que si li ve d'un rebot, està clar que el reglament així ho especifica, no? Sí, clar. La posició és lo natural que pot ser quan vas a controlar una pilota. Tampoc tu quan vas a controlar una pilota no la tens apegada al cos, no? Però, bueno, el reglament ho diu molt clar, que quan la pilota ve així, doncs no és penal. No és penal i, bueno, han sortit perjudicats en aquesta jugada, però, bueno, no... I aquesta que hem vist repetida és el jugador del Catalunya, Moja. És claríssim com li fica els braços. Mira, els dos braços als dos ombros. Amb el braç esquerre. Els dos. És que li fica els dos. Subjecte. Li fica els dos. Bé, és claríssima. En qualsevol cas, tampoc les ocasions que heu tingut tampoc les heu pogut transformar. No, està clar. A veure, està clar. Era un partit que probablement, per tal com ha anat, ni tot era un partit d'empat. Però, bueno, ha sigut un partit de 2-0, hem perdut i, bueno, i a seguir treballant. És que no... I aquest fora de joc... Aquí mateix, el fora de joc, és que, bueno, igual. El fora del joc no el culparé perquè no té línies i va venut i ho vaig dir la setmana passada, però, bueno, dona ràbia per la manera de que s'ha produït la derrota. És un camp que es pot perdre, és un camp difícil, tothom sap que el camp de Catalunya és un camp, ja et dic, difícil, tenen jugadors de qualitat. I, bueno, no passa res, a seguir treballant en la mateixa dinàmica, apostant per gent jove de casa, avui ja una altra vegada, com ja fa moltes setmanes, Ronald i Salva a l'equip titular, i, bueno, aquesta és la dinàmica a seguir.
dinàmica a seguir. També cal valorar que el Catalonia ha estat aplicat. El segon gol és un gran gol de Quim. Per cert, que ja he dit abans que per motius laborals Quim no podrà continuar al Catalonia. S'ha despedit amb un golazo. Catalonia que ha estat aplicat defensivament i que ha guanyat un partit molt igualat, en el que potser l'empat no hauria estat també, cal dir-ho, no hauria estat injust. Dos qüestions, Ito, molt ràpidament. La primera, si el Jesús i Maria ocupés la segona plaça, ja sabem, i ho has dit abans, que no pot pujar per la sanció que té de tot aquell afer quan va deixar la primera catalana. Si el Jesús i Maria queda segon, què passaria? El Jesús Maria ara ja no pot anar a la federació a dir que modifiqui el pla de competicions o que li doni un indult per a poder pujar, que no sé si és una de les possibilitats que teniu contemplades, però jo crec que aquesta possibilitat és complicada. Si queda segon el Jesús i Maria, què fareu? El Jesús i Maria, si queda segon, doncs, bueno, s'haurà guanyat el dret a fer la promoció. Ah, o sigui que la disputareu? La competició és la que és i s'haurà guanyat el dret. I això sí, un altre tema que s'hauria de debatre internament, però si queda segon, no. Si juguem la promoció, no adulterarem res. Per tant, que disputaríeu la promoció, tot i que no poguésseu pujar. Val. I l'altra qüestió, ja sabem, ho vam explicar, que hi haurà eleccions, em sembla que és el dia 7 d'abril. Sí, el dia 7 d'abril, que coincideix en el partit contra la Ràpid en Cabé. O sigui que en un any se viuran pràcticament tres eleccions. L'abril de l'any passat per decidir presidència, fa poc per decidir si hi havia afiliació amb l'entitat Futbol Formatiu Terres de l'Ebre, impulsada per Edu Albacar i per Gilabert, president del Jesús i Maria, arran de tot el que ha succeït i que les votacions no van acceptar aquest acord, es convoquen eleccions. Què passarà? Ja sé que a Gilabert li hauria de preguntar si es presentarà una altra vegada, si no es presentarà, se presentarà a Ito. Què sabem a hores d'ara? Hi ha candidats? No, a hores d'ara no hi ha candidats. El dia 4 és el primer dia per a presentar candidatures. I bueno, verem. Però se presentarà Ito de president? No. Ito no es presentarà com a president, això te ho puc assegurar. Però estic segur que el club té molta salut i que mínim una candidatura, si no dos, podran aparèixer. Val. Tot el renou que ha pogut, no ha dividit la junta directiva, el club? Bueno, a veure, la votació va quedar clara, no? Va ser 10 vots a favor contra 70 en contra, no? El que ha de fer la junta directiva és escoltar sempre el seu soci, que és l'amo del club, i és el que ha fet, no? Escolta el soci i que no es porti a terme el projecte este al nostre club. Tu creus que Gilabert es presentarà? Això és una qüestió que li hauries de preguntar a ell. Val. I tu continuaràs de director esportiu, estigui qui estigui, al capdavant del Jesús i Maria? Jo, sempre i quan el president sigui afín a mi, crec que no tindrem cap problema en posar-nos d'acord. D'acord. Ito, doncs moltes gràcies per atendre la nostra trucada. Ja, esta tarda esta vez més, ja sabem que Ito és visceral, és passional. Esta tarda esta vez una mica més tenso, no? Sí, bueno, jo ja saps que sóc una persona que el futbol l'entenc com una passió i el vinc molt. La veritat és que el vinc molt. Això me costa el meu desgast, però és una cosa que no hi puc fer-hi més. Això és de cuna i és la meva manera d'entendre el futbol i és tal com soc, no puc fer-hi més. D'acord, Ito, doncs ara a descansar. Gràcies per intervindre a Minut 98 per parlar-ne del partit del Jesús i Maria, la seva visita a la Santa Creu contra el Catalonia. Fins a propera. Bona nit.
Ens queda de la tercera catalana a veure el reportatge. Ja el posem. Reportatge de la Cava en Batea. També estava en joc el liderat per al Batea, el cas d'haver guanyat. Finalment, 1-1 ha estat el resultat. Prolegòmens del partit. Un partit que ha estat força interessant. La Cava en moltes fases ha disposat del domini de la pilota, la possessió, però el Batea ben posat i amb la qualitat que disposa al centre del camp, amb Vilanova, amb l'enganxe, que és Paul Abasolo, Edgar... La veritat és que el Batea, a la contra, ha tingut les seves ocasions. A la segona meitat, amb el 0-0, aquí un dels inconvenients per al Batea, la lesió d'Edu Escuter. A la segona meitat, arran d'un penal que per mi no ha existit, la Cava s'ha avançat, gol d'Edgar, però acte seguit, una errada de la Cava, concretament del seu porter de Guillem, ha propiciat l'empat del propi Edgar, jugador del Batea. 1-1, i llavors ha pogut passar de tot. La veritat és que el Batea amb espais ha tingut opcions per a fer el segon, la Cava ha insistit per a poder també marcar el gol de la victòria. Per mi ha hagut un penal ja al final a favor de la Cava que ha estat més clar i que no s'ha xiulat. En qualsevol cas, 1-1, resultat del partit. Resultat just per a Joan Sunyer, vicepresident del Batea. Joan, bona nit. Hola, bona nit, Michel. Bona nit a tothom. Bona nit. Bueno. Resultat just per a tu? Bueno, resultat just sí, perquè era un cau complicat, però vist els últims 20 minuts crec que mereixíem algo més. Els últims 20 minuts arran del gol doncs, hem anat endavant i hem tingut les millors ocasions. La veritat és que sí, els 20 minuts que el partit s'ha trencat i que el Batea ha disposat de les seues oportunitats. S'havia pensat, com he dit, l'acaba arran d'un penal, un penal protestat per al Batea. Com l'has vist tu? Bueno, nosaltres hem vist de la grada, primer hem vist un possible fora de joc, però penal en cap moment l'hem vist. El que passa és que l'àrbit, no sé si pels protestes de la Cava això ha donat penal, bé, dic, nosaltres molt dubtós. El que passa és que el penal ens doncs, ha fet anar una mica més per davant i hem tingut la sort de poder empatar de seguida. Crec que el gol nostre ha fet mal a la Cava i llavors hem tingut els millors minuts. Llàstima les ocasions que hem tingut de no poder materialitzar-les. Però, bueno, contents per la trajectòria i pel resultat, perquè ja sabíem que era un camp, com t'he dit, molt difícil, dels difícils de la categoria. 5 victòries consecutives portava el Batea, que s'ha consolidat a la part alta de la taula i que amb Xema sembla que ha agafat la confiança per a fer-ho. El Batea ja pensa en l'ascens, Joan Sunyer? Bueno, l'ascens, que 11 partits, no pensava en l'ascens, hem d'anar pas a pas. El que sí, estem molt contents i molt satisfets de la temporada, perquè va ser una temporada complicada, un cert desencís al baixar de categoria. Va costar una mica arrencar, però bueno, en la incorporació de Xema crec que l'equip ha millorat molt. I bueno, i ja dic, el que surti, que sortirà. De moment, mos hem de situar on estem, tocar de pas en terra, i ja dic, anar partit a partit, que eren partits molt complicats, la classificació està molt ajustada, i veurem què passa. Sabem, ja hem estat a la segona catalana, sabem el que és, i bueno, la categoria molt difícil, però bueno, primer hem d'acabar en guany, i ja dic, està molt igualat. Molt igualat. Aquí veiem aquesta passada de Paul, jo crec que aquí no existia fora de joc. Un Batea que s'ha pogut reconstruir, va tenir dificultats, però té jugadors el Batea de molta qualitat, entre ells el Pau Abasolo, que la veritat és un jugador de diferent context, no és un jugador de tercera catalana, jo diria que és un jugador de categoria superior. Aquí s'ha produït una acció que per les imatges no podem aclarir, però el gol fantasma de la jornada, com a mínim dels partits que tenim Canal Terres de l'Ebre enregistrats, un partit que l'ha enregistrat el company Faldut, Juan Carlos Fibla, des d'aquí saludem i agraïm. Veiem l'acció repetida, impossible per la imatge poder valorar si la pilota ha entrat, però en qualsevol cas que ho ha reclamat així el Club Deportiu La Cava, que s'avançaria, insistim, arran d'un penal. Jugadors importants, els que té el Batea, com el cas de Paul, com el cas d'Edgar, Jordi Vilanova, que ja coneixem, un equip que té arguments per a pensar en la lluita per l'ascens. Joan. Sí, bueno, la recuperació de Jordi molt important, ha estat 7 mesos sense jugar. Paul, bueno, ja no cal ni dir-ho, és un jugador de categoria superior, m'ho està donant molt. Edgar també un fitxatge encertat i crec que també els dos fitxatges més encertats són els germans del Mestoi. Sí. Avui en l'Esodedo, doncs, m'ho ha encertat una mica
de temor a veure què passaria al centre de defensa, perquè és molt important, però bueno, l'Eloi, el Mestre i l'Àlex han estat impecables. Avui la defensa, pues, bueno, se mereix com tot l'equip un 11, però els dos germans estos, bueno, uns jugadorassos de categoria, acompanyats per tot l'equip, sí, perquè sí, tots aporten la seva manera. I la veritat que Xema, pues, molt content, ha fet un grup molt bo, tots estan implicats tant a la banqueta com els que són titulars, tot pot jugar un en lloc de l'altre, i contents i satisfets, ja dic, per la campanya, perquè és molt difícil baixar de categoria i tornar a pujar i portar, arribar al mes de març, els 12 partits estan en segona posició. Això és de molt mèrit. Molt mèrit, és cert. Hem vist el penal, posició de fora de joc que heu reclamat, podria ser complicada però d'analitzar, però podria ser. En qualsevol cas, a mi el que em sembla és que no hi ha penal. Per la imatge, per la repetició, me fa esta sensació. Sí, nosaltres ho hem vist del camp, que no hi havia penal. Aquí Xema protesta, li trau la groga, vull dir que un penal rigorós, molt rigorós. Però l'avantatge per al Bate ha estat que ha pogut marcar l'empat poc després, en aquesta jugada. S'origina aquí arran d'un llançament de banda. La pilota li cau a Vilanova, que fa una passada en profunditat. Té avantatge el Club Deportiu La Cava, però aquí, atenció a Guillem, que es confia, es precipita i el Bate ho aprofita. Vol despejar la pilota, li surt un mal despeje i bueno, aquí pues, bueno, un bon gol que crec que mereixíem. Llavors, ja arran del gol, bueno, es veurà aquí, pues, bueno, el gol, com t'he dit, ha fet molt, crec que ha fet mal a la Cava. El seu jugador referència, Ferran, també ha baixat de nivell i pues, nosaltres m'ho aprofitat. Llàstima no puc fer el segon. Sí, la veritat és que sí, ja ha tingut, a partir d'aquí, el Bate bones oportunitats quan el partit s'ha fracturat. El reportatge acaba aquí, però comenta que ja aquesta matinada al YouTube de Canal Terres de l'Ebre i també al portal Ebre Digital disposaran de forma molt més àmplia d'aquest reportatge, també dels altres, i podran comprovar el que estàvem comentant, que els últims 15-20 minuts el Bate ha disposat d'ocasions amb més espais per davant, i també hi ha una jugada polèmica a l'àrea visitant amb un possible penal que per mi ha estat molt més clar que no pas el que s'ha xulat que no existia. Joan, sí, gràcies. Possiblement sí, possiblement aquesta jugada ha sigut molt més clara que l'anterior, sí. D'acord, Joan, a seguir lluitant, el Bate pensant en fer incorporacions, tenint en compte que s'ha lesionat Edu Escuté? Sí, bueno, demà mirarem a veure quines proves se li fan, com té, i bueno, si anem una mica limitats, a veure el que ens diguen les proves que li fem i com estan els jugadors. Avui hem acabat amb dos o tres jugadors molt tocats i, bueno, i ara esperar el dia 10 el derbi contra el Flix, vull dir, un partit molt important també, i bueno, davant la nostra afició i, bueno, i un derbi de les comarques. Sí, un Flix que ha sumat 7 punts dels últims 9, que s'ha reactivat amb la tornada de Lluri. Partit, sense dubte, interessantíssim el que disputaran el Batea i el Flix. Joan, gràcies per atendre la trucada. Molt bona nit. Gràcies a vosaltres, Michel. El Club Deportiu La Cava acumula ara 3 empats i una derrota amb 3 punts de 12. Es distancia de les dues primeres places i el partit que s'ha de recuperar aquest dijous a les 8:30 de la tarda a Santa Bàrbara és un partit importantíssim, amb doble valor per a l'acaba per poder reenganxar-se al grup capdavanter de la taula classificatòria. Es va fitxar a Brigi, però per lesió en el debut, Brigi es baixa i es comenta que si el Club Deportiu l'acaba podria recuperar un veterà davanter com Alberto Cuenca, un davanter que ja va estar al Jesús i Maria, a l'Alcanar, entre altres equips. Podria ser una incorporació per al club blanc i blau. Aquest és l'anàlisi també de la Tercera Catalana. Remarcar que els reportatges de forma molt més àmplia els podreu tindre ja aquesta matinada per poder, pues, acabar-los de veure, com és el cas del que acabem d'observar, com que ha estat el del Club Deportiu La Cava contra el Bate. Anem ja als resultats de la Quarta Catalana, recta final del programa, minut 91. Aquí tenim els resultats, el Tivenys, que podríem dir que va donar la sorpresa. L'Ebre Escola, no obstant, acumula la segona derrota seguida i s'ha complicat la seva
la seva situació. L'emposta que ha golejat a la Cava i que ja carona el playoff d'ascens, destacava que la victòria del Tivenys es produeix després d'anar perdent 0-2 al descans i en un inici de la segona part fulgurant dels tivenxans, que cal destacar que tenien com a porter a Sergi Doblado, que és un jugador de camp. Al final del partit van haver nervis, dos jugadors de l'Ebre Escola, un xic nerviosos, es van enfrontar amb jugadors locals i aficionats, hi va haver una mica d'enrenou ja amb el partit acabat. El Vilalba que ha perdut a casa contra el Catalònia, 2-3, trenca així la ratxa de victòries, un Catalònia molt motivat, un Catalònia molt efectiu, un Catalònia que ha recuperat jugadors, com és el cas del seu Pichichi la temporada passada, Anselm, el Catalònia que ha estat efectiu i que s'ha emportat la victòria. Reclamaven des de Villalba dos gols anul·lats per fora de joc que haguessin canviat la dinàmica del partit. Victòria meritòria del Catalònia que frena les aspiracions del Vilalba. El Ginesta que ha guanyat 4-1 a l'Arnes, no s'ha disputat el partit entre la Fatarella i el Deltebre perquè el Deltebre no ha presentat suficients efectius, i el Benissanet que també ja acarona el playoff d'ascens després de guanyar al Xerta. Queden dues jornades, aquí tenim la classificació. En el cas del Benissanet, la classificació, en aquest cas per al playoff, ja està consolidada perquè no està assegurat una de les quatre primeres places amb la victòria d'avui. L'Amposta haurà de sumar un punt per matemàticament consolidar-se en el playoff, i atenció perquè les altres places estan obertes. L'Ebre Escola 39 punts, l'Arnes 39 i el Ginestà 37. Ja es queda més despenjat el Vilalba amb 34. Falten dues jornades, hi ha enfrontaments directes, però clar, el Vilalba a hores d'ara ja 6 punts en joc a 5. Ja és més complicat, com deia, poder arribar al playoff d'ascens. Catalònia 27 punts, Xerta 23, Tivenys 17, Fatarella 15, Deltebre 14 i la Cava B 3 punts. El partit entre la Cava i el Tivenys, pendent, se recuperarà el divendres vinent a les 8:30 de la tarda. Anem ja amb el resum del partit entre el Ginestà i l'Arnes. És un partit de la jornada. Informa també que s'han presentat unes al·legacions des de l'Ebre Escola pel partit disputat en la jornada anterior al camp del Vilalba. Ara falta veure què passa amb aquestes al·legacions. El Vilalba també ha de fer els seus aclariments. No obstant, el resultat d'avui entre el Vilalba i el Catalònia podria, al conjunt de la Terra Alta, podria suposar que aquestes al·legacions o el que s'acaba resolent ja no l'afecta tant després del resultat d'avui contra el filial jesusenc. Insistim que amb algo de malestar per els gols anul·lats, les jugades de gol 2 que han invalidat el conjunt que entren Abdul i que li han impossibilitat canviar la dinàmica del partit davant d'un Catalònia ben posat i que ha estat efectiu en les seves ocasions. Josep Lluís Poley, tècnic del Ginestà, molt bona nit. Molt bona nit, Miquel. Poley, molt satisfet? Sí, la veritat és que sí, perquè fa 2-3 setmanes veiem la promoció molt a lluny i, bueno, després dels últims resultats, doncs, bueno, avui crec que depenem una mica d'altres mateixos, ja que si guanyem a l'Ebre el pròxim partit, passarem un punt, i l'últim partit a casa, bueno, els dos són a casa contra el Tivenys, bueno, depenem una mica de nosaltres mateixos. Però sí, després del resultat d'avui, molt satisfet. Aclarir que per una confusió no és Juanjo Adelles, és José Luis Poley, el tècnic del Ginestà, que enguany fa el centenari i, per tant, doblement il·lusionats per poder aconseguir entrar al playoff. Sí, és un any que seria bonic entrar al playoff, fer promoció d'ascens. Bueno, al principi vam planificar la temporada una mica així, almenys entrar al playoff d'ascens. No sé si pujar o no, però almenys seria un any bonic, ja que és el centenari, i almenys lluitar fins a l'últim moment per a poder pujar a categoria. Anem ja a veure el resum, Poley, del partit entre el Ginestà i l'Arnes, dos equips que lluiten pel playoff d'ascens. L'Arnes, que tenia avantatge, però que l'havia reduït amb els darrers resultats, tot i que en la jornada passada va guanyar a casa al Tivenys. Només havia sumat en les tres anteriors un punt de 9, i avui l'Arnes tenia possibilitats d'encarrilar, de marcar distàncies contra un rival directe, però no ha pogut aconseguir-ho. Anem a veure el resum del partit. Agrair al company Quique. El company Quique, el canareu realitzador del programa, que avui s'ha despassat a Ginestà per fer aquest reportatge
d'un dels duels de la jornada. Polei, partit interessant, partit que ha tingut de tot. Com ho has vist? Sí, partit que hi ha hagut, bueno, el resultat potser és una mica voltat perquè és el minut 88 i 90 que fem el 3-1 o el 4-1. Al principi, bueno, el partit pues, suposa una mica respecte un equip a l'altre, ells, les, bueno, les possibilitats que tenim els dos. Nosaltres potser, crec que es veurà les imatges, pues, tenim una mica més la pilota que ells, ells fan un futbol directe, com normalment doncs, són un equip que fan un futbol més directe, però bueno, al principi, bueno, un partit durant tot el partit, un partit bastant disputat, ells tenen una ocasió molt cara, un penal de ficar-lo 2-2, però bueno, un partit molt disputat, la veritat. Sí, han hagut jugades polèmiques, Polei. Sí, bueno, polèmiques, tampoc, jo crec que hi ha un penal molt clar en 2-1, de, que no mos piten altres, que el jugador de l'Arnes agafa l'altre jugador en els dos braços i el tira al terra, i, però bueno, també després hi ha un penal, que nosaltres mos quedem en 10, que expulsa Jordi, que és penal clar, Jordi, la inèrcia, la jugada, fica el cos i la mà per a parar una xuta a porta. Bueno, polèmiques, jo crec que a part d'això del penal, bueno, tampoc molt polèmiques, no crec que l'àrbitre hagi influït tant i tant el resultat del partit. I el Ginestà com afronta ara, després d'haver guanyat avui, com afronta les dues jornades que falten, que ha de disputar més a casa? Sí, dos partits a casa. Bueno, doncs són bueno, dos jornades en il·lusió, en ganes, hem d'estar més tranquils que mai i que els nervis no ens passin una mala jugada, perquè bueno, doncs som un equip molt jove, molts començant per mi, potser no hem estat mai a situacions d'estes d'entrar en un play-off d'ascens. Bueno, hem d'estar tranquils, l'únic una mica que ja es veu que el nostre camp, nosaltres som un equip que ens agrada bastant jugar i el nostre camp no està en condicions de jugar molt a futbol, però bueno, en il·lusió i en ganes d'intentar guanyar els dos partits i ficar-nos a la promoció. Bé, hi ha moltes possibilitats. Podríem dir que pot arribar a dependre d'ell el Ginestà, tot i que aquest afer de l'Ebre Escola pot afectar. Bueno, jo crec que sí, pel que se sent dir, és perquè el Villalba deu uns diners als àrbits, si és per això, o la federació no l'havia deixat entrar a competir, o que ens donin a tots els punts, perquè clar, el que no pot ser és que a l'Ebre li donin uns punts, en tot el respecte a l'Ebre, no dic que sigui culpa d'ell, o que ens donin a tots, i si la federació els deixa competir sabent que tenien un deute, bueno, doncs hauran d'assumir que és competir, no pot ser que en un equip li donin els punts i als altres no. Una cosa és que sigui algo del joc, però l'altre, si és per deutes la federació i coses d'estes, doncs, no crec que fos just que en un equip li donés els punts i els demés no. Per tant, pot haver renou amb aquest tema, Polei? Bueno, jo crec que jo, per exemple, de la situació que estic a Ginestà, si a l'Ebre li donen els punts, jo crec que tots els equips de categoria hem de reclamar els tres punts. Bueno, no crec que els hi donin, perquè clar, si la federació és conscient de que es devien uns diners, jo crec que hasta l'últim moment les conseqüències assumir la federació. No pot ser que li donés la raó en un club o no. Bueno, és una mica un tema una mica raro, trobo jo. Sí, en qualsevol cas, podríeu arribar a tenir autodependència, depèn del que passi amb el tema de l'Ebre Escola al camp del Villalba. Sí, perquè si a l'Ebre li donen els punts o no, si nosaltres no li donen els punts i nosaltres la setmana que guanyem a l'Ebre, ens fiquem un punt per davant de l'Ebre i dependrem de nosaltres mateixos que l'últim partit contra el diumenge a casa, si guanyem, ens fiquem nosaltres la promoció. Sí, i per tant, podria arribar a ser l'Ebre l'equip que es podria arribar a quedar fora. Sí, si no li donen els punts i nosaltres guanyem a l'Ebre i a Tivenys, l'equip que entraria a promoure és nosaltres, però bueno, això és anticipar moltes coses, ja que l'Ebre és un equip que juga molt bé futbol, un equip que fica molta intensitat, físicament està molt bé, serà difícil. No, hem de competir els dos partits per a guanyar, però bueno, si juguem com avui competim, possibilitats ja tenim bastantes, crec jo. Bé, ja cal d'esperar per tancar el tema aquest entre el Villalba i l'Ebre Escola, les al·legacions que presentarà o ha presentat o que té previst presentar el Villalba al respecte, a veure com se clarifica tot. Polei, són imatges de la segona meitat, un partit competit, un partit igualat, un partit que s'ha començat a obrir al segon temps. Sí, vull dir que la primera part nosaltres hem tingut ocasions, ells també tenen alguna, i nosaltres, doncs, aquí es veu, la veritat és que hem fet quatre gols bastant bonics, perquè és de Bostití, que tenen molt bona pilota a l'espai, Carlos definís perfecte, i bueno, el que passa és que ells ens empaten ràpid, bueno. Sí, empatat, aquí ho veiem, no? L'acció de, sí, de Miquel. Sí, una jugada embolicada, sí. I arribat... empaten molt ràpid, però bueno, nosaltres després se veu com Carlos d'una falta, bueno, és un jugador que té un cacau espectacular de qualsevol distància, ens tornem a ficar al partit, bueno, la veritat és que jo crec que som mereixedors del resultat.
Sí, us han empatat de seguida, però la clau avui per al Ginestà ha estat, jo diria que fins i tot la segona part, l'efectivitat. Sí, perquè venim de partits on ens costava fer gols, i ara portem la setmana passada, el Charter en fa 4, però nosaltres fem 6 gols, i sí, hem sigut molt efectius, la veritat, i hem tingut ocasions per a fer algun gol més, i, però bueno. Aquí venim el gol de, Carlos, de Carlos, no? Espectacular, des del munt de merda. Carlos Figueroa amb l'empeine frontal. Jo no, crec que la pilota li fa un efecte aquí a Quim, el porter de l'Arnes, perquè ell fa una passa a la dreta i aquest efecte que jo crec que fa la pilota és el que acaba confonent a Quim. Era el 2-1 per al Ginestà en la segona part, que ja ha estat, com es comprova el reportatge, molt més oberta, inclús jo diria que trencada. Sí. Ha marcat 2-0 el Ginestà, ha empatat després l'Arnes, però el 2-1 ficava per davant el... al Ginestà. I aquí es produeix aquesta jugada, Polei? Sí, és la jugada que dic jo, que és, jo crec que és un penal, però claríssim. En les dues mans es pen clarament el jugador nostre. Si això no és penal, ja. Però bueno, sí. És igual, se pot equivocar o no. Però sí, ha sigut un d'allò. En el 2-1, l'Arnes, pues, bueno, fica intensitat. Hi ha un rato que mos quedem nosaltres, mos demaculant, els homes porta allí, ells tenen ocasions per a ficar alguna ocasió com ara aquestes per a empatar-nos, però bueno, defensem prou bé. I bueno, la cosa més clara és un penal que fallen, va al pal, i després pues, ells una mica la precipitació i nosaltres als espais pues, bueno, tenim a Manu, que és espectacular, una velocitat brutal, i a la contra els hem agafat. El quart gol per a mi és molt bonic, la deixem de tacó, l'aguantem a l'àrea. La veritat és que avui hem sigut eficaços, bueno, hem sabut patir. I hem sentenciat. Aquí està la Zamorana, que ha significat el penal, però Manero ha enviat la pilota al travesser. Com valores la Zamorana, sí. Polei? Bueno, crec que és una jugada que et surt de dins, que no ho fas volent, te passa la pilota. Bueno, tampoc el braç està molt desapegat del cos, però bueno, és penal, fiques la intenció al braç, involuntari o voluntàriament, bueno, gol i penal, i bueno, la sort que no el fan i ja està. Jo crec que l'Arnes ha pogut acusar i ha acusat el fallar el penal. Sí, jo crec que anímicament, és el que diem, de fer el gol a no fer el penal, el moment anímic de l'Arnes d'anar cap a dalt, a Fonàs, a continuar ficant, i aquí juguem en 10 nosaltres. I a la contra els agafem dues vegades i bueno, acabem el partit. Manu aquí també fa aquesta jugada, fa el quart, és impossible quasi tirar del terra, és un jugador físicament petit, però una velocitat brutal que mata a la contra. És un molt bon jugador. Aquí eren moments que l'Arnes havia assumit riscos, el Ginestà amb espais tenia possibilitats i acabaria sentenciant amb el... amb aquest gol que era el 4-1, com dèiem, sentenciava la victòria d'en Ginestà, que a hores d'ara té possibilitats de lluitar pel playoff. Es queda més distanciat ja el Vilalba per darrere i es pensa del que passarà amb aquest afer de la impugnació de l'Ebre Escola, el seu partit al camp del Vilalba. Avui Polei ha portat un altre punt de vista en aquesta situació. Caldrà esperar, com deia, per veure què acaba passant i també per veure com se resol aquest playoff d'ascens. El Benissanet ja hi està classificat, l'Amposta B necessita un punt matemàticament i Ebre Escola, Arnes i Ginestà es disputaran doncs, tres equips per disputar-se dues places. Insistim que el Vilalba ha quedat ja un pèl més distanciat. Polei, gràcies per atendre la nostra trucada. Fins a propera. Moltes gràcies a tu, Michel. Bona nit. Per acabar el programa, escoltarem també les declaracions, les valoracions molt ràpidament que ens farà Roger Blanc, el tècnic de l'Arnes, d'aquesta confrontació amb doble valor de punts, una confrontació en la que l'Arnes amb un empat, la veritat és que hagués estat un resultat fabulós per a les seues aspiracions, però la derrota ajusta més la classificació pel que respecta el playoff d'ascens. El Ginestà, que ha arrossegat moltes baixes durant moltes setmanes. També cal dir que en les darreres jornades es va reforçar, va fer una sèrie de fitxatges que li han permès pues arribar al moment decisiu d'aquesta primera fase del campionat pues molt més competitiu, i d'aquesta manera s'ha situat el Ginestà amb opcions de poder disputar el play-off. Una fita, com ha dit Polei, interessant, important, tenint en compte que és el centenari de l'entitat. Em comenten que no podem localitzar a Roger Blanc, el tècnic
de l'Ernest. Ens hauria agradat sentir la seva valoració per així escoltar els dos tècnics. Pues, fins aquí l'anàlisi de la jornada. Avui, com sempre, intens. Però la veritat és que molt més, perquè la majoria de reportatges han estat partits que s'han jugat en diumenge a la tarda, i a més tard, ja avançada la tarda, amb les dificultats que això ha suposat poder elaborar tots els resums. Uns resums que, insistim, de forma molt més àmplia, ja aquesta matinada els tindran a Canal Terres de l'Ebre, al YouTube, a la pàgina de YouTube del Canal Terres de l'Ebre, i també al portal ebredigital.cat. Fins aquí el programa, ens acomiadem fins al dia 10, la setmana vinent, com ja he dit, durant tot el programa d'avui, en diverses ocasions, cap de setmana vinent descansarem, tornarem el dia 10 de març. Agrair, com sempre, a Quique, Dani Camacho, a Joaquín i també al faldut Juan Carlos Fibla. Gràcies a tots ells per poder fer més gran el programa i per poder tenir més reportatges dels nostres equips, dels partits més destacats del cap de setmana. Gràcies també per l'atenció dispensada als que ens seguiu el mateix diumenge a la nit, als que ens seguiu el dilluns a les 3:30 de la tarda i als que ens seguiu també per internet. Gràcies a tots pel nombre de visualitzacions que tenim cada setmana del programa. Res, bon carnaval i tornarem el dia 10, el diumenge dia 10. Gràcies per l'atenció, com ja he comentat. Molt bona setmana i fins al dia 10.